Dar un minut de silenci en memòria de totes aquelles dones que han sigut maltratades a mans de la seva parella i com no també les que han sigut assassinades i també els 27 persones, homes i dones, que han faltat en aquesta població degut al Covid. Moltes gràcies. El primer punt de l'ordre del dia, acta de la sessió anterior, ordinària, aprovació. Alguna cosa al respecte? La donem per aprovada? Entenc que sí, que està aprovada? Vale. Senyora secretària. Control de l'actuació dels òrgans de govern, resolució segre de la número 1031 fins a la número 1360 i a més també el control de l'actuació dels òrgans de govern en les actes de la Junta de Govern local, de la número 14 a la número 18. Senyor Mateos. Si me disculpen un momento que parece que se me ha quedado... Si no le importa pasar y reinicio y... Vale, vale. Señora Sánchez. Señor Ventura. Señor Antón. Gràcies, senyor alcalde. A veure, en relació a l'acte de Junta de Govern del 13 de maig. A veure, el punt 2.12, igual que el 2.11, són una aprovació de pagament d'interessos de demora. S'agradaria que ens explicareu per què este retard, perquè estem parlant de l'habilitació del local municipal del SAMU, de ja el 2019, igual que la neteja d'edificis municipals, que és del 2018. Vale. Després, en la Junta de Govern del 22 d'abril, i en la Junta de Govern en l'acte del 8 d'abril, n'hi ha unes factures que tenen omissió de fiscalització prèvia i totes són relacionades en festes. Llavors, ens agradaria que ens digueren el perquè d'esta omissió que ha passat en aquests casos. Ja està. Ja està, senyor Anton. Bueno, pues antes de passar al senyor Mateo, si vols, li contestem. Són de vostè les dues respostes, senyor Cuenca. Bé, començant pel final, el tema de l'omissió de fiscalització en festes és perquè les factures de festes en teoria tendrien que anar totes en un pack per a un contracte general de festes per a poder fiscalitzar-se com cal. Entenem que això és difícil i impossible perquè evidentment cada qüestió de cada factura o de cada proveedor és d'un proveedor diferent. Si vols un espectacle que porta una persona i després vols un espectacle que porta un altre, conjugar això és complicat. Estem parlant de l'àrea de cultura per a veure com podríem intentar harmonitzar-ho, però va ser complicat. De fet, molts dels contractes de festes són privats, el tema de que quan portes algú molt específic, que és el que vols, doncs no pots fugir d'ell. És a dir, si agarres a una persona que té una cartera i té dues persones que tu vols portar, i tens que deixar una altra que té una persona que t'agradaria portar per a variar o perquè pugui tindre més interès el poble en fer-ho, doncs és com la pirotècnica, és a dir, és complicat el tindre que anar triant aquí. Pensem que
intentarem ajustar-ho per l'OTS l'any que ve, a veure si d'aquesta manera podem evitar la omissió de fiscalització. Però de moment no tenim, vamos, no hem trobat la manera de fer-ho. Normalment en festes típicament sempre s'ha portat a qui s'ha cregut, s'ha variat, s'ha intentat rodar i de més. Hi ha dos o tres proveïdors que són els que se manegen per este rogle, però és complicat. I després en el tema d'interessos de demora, hi ha dues qüestions. ¿Vale? La primera és el tema del SAMU, del pagament d'interessos del SAMU quan se va obrar en la base que n'hi ha ara. No? Són 4.788 euros, de fet en la resolució 1.189 està el pagament, la transferència per a pagar, i després està el tema de la liquidació amb l'empresa que portava la neteja. Mire, normalment no hem pagat interessos de demora a pesar que hem estat molts anys fora del límit de plaça de pagament. Per què aquestes dues qüestions? Mira, la de l'empresa de neteja és perquè sabien que acabaven el contracte i per tant no van a perdonar ni un duro. És a dir, com que n'hi havia problemes en els pagaments i n'hi havia factures que no s'havien visat correctament, n'hi havia coses que s'havien de revisar, ells ho presenten. En quant a l'empresa constructora que va fer l'obra, no havien treballat mai en ells, tardarem en pagar un any entre visats, problemes i històries, i al final va presentar la demanda per interessos. Jo crec que tenia clar que no tornava a Silla i Silla té clar que no tornarà a treballar en ell, encara que estem pagant de manera normal. Són coses que mira, que s'entortellen i de més. Al final hem pagat 5-6 mil euros d'interessos de demora d'un pressupost de 20 milions al llarg de diversos anys. Pense que no és un problema. És a dir, això està fet des del 2018, entonces pagàvem menys regularitat, ara aquest problema no existís. No podem debatre perquè té dret a sol·licitar-los, evidentment, però bueno, jo recorde que si per exemple la SAP en el 2015 quan entrarem m'haguera demanat interessos de demora d'un milió i mig d'euros, doncs ens haguera enfonat. No? La gent que treballa habitualment a l'Ajuntament no té aquesta percepció, o sigui que tard o pront acaba cobrant, ara ja estem pagant de manera regular, això va ser una cosa esporàdica i ja està, simplement és això. Tota la raó del món és demanar els interessos perquè els es mereixia i per tant no n'hi ha res que dir al respecte. Moltes gràcies, senyor Quenca. Senyor Mateos. Sí, gracias, señor alcalde. Parece que al final he conseguido el apagar y el reiniciar. Nuevamente funciona. Bien, tengo varias preguntas. Una sería de la Junta de Gobierno de la M14, de 8 de abril. En el punto 2.1 tenemos la resolución de un contrato menor de servicio de redacción de documentación técnica para rehabilitación de edificios. Y sí que es cierto que luego al final, en una de las últimas juntas, vemos que es la fonda de la báscula y que son 278.000 o 248.000 euros. Nosotros consideramos que la actuación era de mayor envergadura, pero sí que por lo menos saber en qué consiste, ¿no?, las principales actuaciones que se plantean en ese anteproyecto. Luego estaríamos en la Junta de Gobierno, la M16, en el punto 2.5, y nos ha sorprendido, ¿no?, en el contrato de gestión y explotación y mantenimiento integral del servicio público de la piscina cubierta, donde tanto por usuarios como también en este caso por el equipo de gobierno y también por la propia oposición, sabíamos un poco de la dejadez que se había producido en cuanto al mantenimiento de esta instalación por parte de la adjudicataria, y nos sorprende que en el aspecto referido a la liquidación del contrato, pues se hace una liquidación sin ningún tipo de pero, en este caso al adjudicatario, y se le devuelve completamente todo el aval. Cuando además nos consta, por palabras expuestas aquí en esta comisión, por la técnico y también por ustedes, de pues, la cantidad de elementos que se encontraron en la cubierta, que habían aparecido ahí como una especie de vertedero, el estado tan lamentable que nos ha obligado a hacer unas obras de reacondicionamiento, que unas son de ampliación de servicios, pero otra era también de adecuar las propias instalaciones, y estábamos hablando de obras de 400.000 euros, entonces saber exactamente un poco qué es lo que ha pasado, porque luego además nos sorprende que cuando vamos a la Junta de Gobierno, la M18, justamente, pues vamos también a una liquidación de un contrato, como ha sido el de la piscina
cubierto, perdón, el bar de la piscina, y se le imputa un expediente donde por falta de mantenimiento se le obliga a tener que pagar unos 900 euros y a esta persona sí que se le detrae del aval que había depositado. Nosotros entendemos que creemos, ¿no?, que actuamos con severidad sobre el pequeño y en este caso el grande, muchas veces por prisas que hemos tenido para abrir la nueva instalación y porque se nos habían metido los plazos de la nueva adjudicación del servicio de la piscina cubierta, ha salido de rositas en un servicio que ha carecido de mantenimiento. Luego, también nos gustaría, en la M18, en el punto 2.6, vemos una resolución de un contrato en cuanto a la redacción del plan local de quemas, que finalmente, por una modificación de un documento de ámbito territorial, se considera pues, que ahora ya sí ya no es necesario, pero bueno, entendemos que a lo mejor no hubiese estado de más, incluso que si por, aunque por normativa no hubiésemos estado obligados, ¿no?, saber si ese documento no hubiese aportado a la gestión dentro de la propia concejalía. Entonces, me gustaría tener una explicación. Y luego, también en la Junta de Gobierno, la M18, vemos en el punto 2.7 un contrato menor, ¿no?, para la redefinición de la nueva RPT y la elaboración de un documento que yo creo que no era esperado solamente en este mandato, sino ya en el anterior, que también se adjudicó a una empresa y se acabó resolviendo. Nosotros sí que le pediríamos, porque la justificación y la motivación de este documento no lo hemos visto, sí que nos gustaría que también en esta elaboración de este documento apareciese ya un compromiso que se tenía y creo que se tiene, y es una reivindicación de las diferentes mesas de negociación, de que aparezca también la carrera profesional en esta administración. Entonces, ya que definimos la RPT, ya que hacemos una valoración de puestos de trabajo, que ese documento también sirva para empezar a hablar de la carrera profesional. Y, por último, si no recuerdo mal, creo que en principio estaría ya todas las preguntas. Bien, empezando por el final, señor Mateos, la RPT... Como usted ha visto, ya se ha hecho contrato, nos han dado, el otro día estuvimos reunidos y la verdad es que a mí me dio buenas sensaciones. También le voy a decir otra cosa, en una RPT los políticos tenemos que estar bien lejos. Más un tema de sindicatos y de trabajadores que de los políticos. La mano de los políticos ahí no tienen por qué meterla. No obstante, lo que usted está comentando de la carrera profesional es una reivindicación que seguramente los señores del sindicato, de los sindicatos, la pondrán encima de la mesa. Le puedo dar una buena noticia también respecto al RPT. Según nos comentaron, bueno, la empresa está muy especializada y al parecer en 7-8 meses creo que pueden ser capaces de hacerla, lo cual antes de noviembre, diciembre, seguramente antes de que termine el año estará. Se lo comentaré a los sindicatos, pero ya le vuelvo a repetir, los políticos cuanto más lejos, mejor de todo esto. Respecto a la quema de Felipe, lo que comentaba de la quema. Vale, señor Valentín, vamos a ver, el tema de esa resolución que hubo, bueno, la negación de esa resolución es porque el motivo es que en fechas de antes de salir esta la ley esta de las cremadas, ¿vale?, pues antes, como todos los años anteriores, pues estaba en la quemada de, o sea, pedir el plan de quemas, ¿no? Pues el PLAFUR nos decía siempre que nosotros como no teníamos esa masa forestal, pues no estábamos obligados ni estaban. Bueno, anteriormente hacíamos la misma línea, quemábamos la solicitud, solicitaba a los labradores y que se quemaba y ya está. Al razón de salir esta ley, antes de salir, pues nada, empezamos a mover, el técnico empezamos a mover el tema este. Enviamos todo esto, nos enviaron otra vez la comunicación de que no estábamos obligados. Y bueno, se quedó esto así, pero bueno, se está volviendo otra vez a retornar todo este tema porque, claro, el plan de quemadas es importante tenerlo. Señor Mateos, respecto a la liquidación, si me permite, le juntaré los dos puntos. Cuando estamos hablando de hacer un informe por parte técnico de la liquidación de un contrato, en este caso de la piscina cubierta,
Pues mire usted, los técnicos son los que valoran, los que hacen el informe y los que al final deciden lo que se tiene que poner al debe y lo que se tiene que poner en el haber. No voy a poner en duda que la técnica del ayuntamiento no habrá examinado minuciosamente todos los desperfectos que habían y lo habrá puesto, vuelvo a repetir, en el debe y en el haber. No voy a cuestionarlo. Respecto a la piscina de verano, que usted dice, a uno sí que le cobraron, ¿no?, una cosa que está mal hecha. Creo que hay un decreto también. Creo que hay un decreto en el cual también se le devuelve a la piscina de verano, creo recordar de memoria, unos 400 o 600 y pico euros en concepto de una reparación de la plancha y de la nevera. Es decir, por una parte le estamos cobrando y por la otra le estamos devolviendo. Pero eso forma parte del juego también de la Administración en cuanto a cesiones de espacios públicos, y usted lo sabe. Mire, la otra pregunta que estaba haciendo usted sobre la reforma o la fonda de la báscula, el edificio, es una subvención que se ha pedido a Europa. Ojalá nos la den, usted sabe de lo que estamos hablando. Creo que son 270 y tantos mil euros que hemos solicitado y es solo para reparación exterior y poco más, ¿me entiende? No da para tanto los 270 mil. Usted ha dejado entrever que a lo mejor podíamos haber solicitado un poco más, pero lo que es la subvención en este caso solo nos daba para esto y los técnicos han creído conveniente que como mínimo vamos a repararlo por fuera, que es lo que hace falta, ¿vale? Bueno, dicho esto y contestadas las preguntas, vamos a pasar ya a los puntos ordinarios del pleno del día. Señora Carmen Giner, el primer punto es Pla contra la violencia de género 2022-2025. Bona vespre. Avui portem al ple per a la seva aprovació el Pla de Violència de Gènere. És un pla molt esperat, necessari i consensuat per totes les forces polítiques que estem ací, entre altres entitats com ara la policia local, la Guàrdia Civil, representants del món educatiu, serveis socials, etc. Bé, l'article 1 de la nostra Llei de Mesures de Protecció contra la Violència de Gènere del 2004 estableix una definició del que és la violència molt restrictiva, limitant-la simplement a si s'ha tingut o es té una relació afectiva. No obstant, en el nostre pla hem volgut ampliar-ho per a que es tinguin en compte totes aquelles violències exercides contra les dones pel fet de nàixer dones, com per exemple la prostitució, la mutilació sexual femenina, agressions sexuals, abusos sexuals, etc. Bé. Per a realitzar el pla va ser necessari la constitució d'una comissió de violència que la teniu la composició en la pàgina 21 del pla i com quasi tots els plans s'ha realitzat en tres fases. Una fase de diagnòstic, una de redacció i finalment la d'implementació que és la que anem a fer ara. Està formada per 25 accions que se van a desenvolupar a partir de l'aprovació a partir d'avui, si s'aprova el pla. No obstant, algunes accions ja s'han començat a realitzar, com són les tipus formació. I com dic, l'eix d'actuació serà del 2022 al 2025. Per a saber quan s'han d'implementar cada una de les accions, s'ha fet un cronograma que el teniu a la pàgina 56, i per a realitzar el seguiment del pla i comprovar que efectivament s'està portant a terme totes aquestes accions, la comissió es reunirà anualment. I no obstant, l'Ajuntament de Silla també farà difusió mitjançant les xarxes socials o el que considero oportú, aquelles accions més representatives o més importants, com per exemple ara, el mes que ve es farà la presentació pública d'aquest pla, junt al pla d'igualtat, que en el seu moment no es va poder fer perquè estava la pandèmia, i aleshores també s'informarà. I és una de les accions que també s'inclouen en el pla de violència. En definitiva, el Partit Socialista té un compromís ferm en acabar i en erradicar aquesta xacra i farem tot el que estigui en la nostra mà per a poder lluitar contra ella. És una tasca difícil, és una tasca de gran responsabilitat
I com sé que la Unió fa la força, pues demane el vot favorable de tots els partits que estan així. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Carmen. Alguna pregunta antes de passar a debat, si voleu debat? Alguna intervenció? Sí, senyora Ima. Sí, quisiéramos preguntar por qué en la propuesta de acuerdo no aparecen antecedentes la composición de la nueva comisión. Aparece la anterior, del 2018, pero la nueva no. La página la sabes, más o menos, donde pone... A ver, había en un principio... En la propuesta de acuerdo. Vale, no en el plan. Y en la propuesta de acuerdo aparece... Que no aparece la nueva composición. Bueno, lo importante es que aparezca en el plan. No sé por qué no aparece el... supongo que es porque está registrada inicialmente esa comisión y habrán considerado que no hacía falta poner la nueva porque ya está puesta en el plan. Que realmente es lo importante, el plan, lo que se va a ver, lo que se va a difundir. Vale, ¿alguna pregunta más? ¿Alguna intervención? Senyor Mateos. Sí, nosaltres simplement dir que l'anem a recolzar, que anem a votar a favor de la proposta que porta avui la regidora. Considerem que sempre qualsevol document sempre és millorable, però crec que és un document base per a poder treballar i, per tant, l'anem a recolzar. Moltes gràcies. Alguna intervenció més? Senyora Sánchez. Sí, manifestar el suport de Compromís al pla contra la violència de gènere. Com tots els plans hi ha unes mesures i unes temporalitzacions, doncs nosaltres el que farem també és estar pendents de que les accions contemplades en aquest pla s'executen, perquè, com bé ha dit la regidora d'Igualtat, és necessari actuar i creure que podem combatre la violència de gènere cap a les dones des d'aquesta corporació i des de tots els àmbits i de manera transversal en el municipi. Senyor Gutiérrez. El Partido Popular de Silla siempre estará a favor y apoyará cualquier acción en beneficio de la prevención contra la violencia de género. Pero queremos unas acciones concretas, eficaces y reales, y no solo un papel mojado. El plan que hoy aprobamos lleva 2 años de retraso. Y lamentamos la demora porque en este tema cada segundo es crucial. Y es crucial porque en el año 2021 el número de mujeres víctimas de violencia de género aumentó en España un 3,2%. Y en lo que llevamos de año, hasta el 23 de mayo, 15 han sido las víctimas mortales que hay que lamentar. El 57,3% de las mujeres que viven en nuestro país son víctimas de algún tipo de violencia de género. Por ello, queremos manifestar la necesidad de implementar acciones concretas y eficaces para erradicar la lacra de la que la concejala antes nos estaba hablando. Votaremos a favor del plan contra la violencia de género y esperemos que las 25 acciones reflejadas en él sean consecuentes con los objetivos del mismo. Gracias. Muchas gracias. Señora Carmen, para tancar. Sí, li volia dir a la regidora del Partit Popular que els 2 anys de retras no han sigut per cosa nostra, sinó perquè han hagut 2 anys de pandèmia, que això no vol dir que les dones que han patit violència masclista en si ja no han estat atesa, perquè els serveis socials han estat ahí. Sí que és de veres que la pandèmia ha fet molt de mal i que ha retrasat molt, però són causes naturals i moltes accions no se podien dur a terme, no es podia entrar a fer formacions, i bé, ara n'hi ha que ficar-se les piles, com vostè diu, i entre tots i totes pues, poder acabar en això. I moltes gràcies a tots per el seu vot. Si no hi ha ninguna intervenció més, donem per acabat aquest punt. Vots a favor? Unanimitat? Tres punts dos, zonificació serveis socials d'atenció primària de Silla. Senyora Trinidad Martínez. El artículo 21 de la Ley de Servicios Sociales establece el mapa de servicios sociales de la Comunidad Valenciana y se organiza territorialmente en zona básica, área y departamento. Una zona básica está formada
por municipios de más de 5.000 habitantes, como es el caso de Silla. La zonificación tendrá carácter provisional hasta que se confeccione el Plan Estratégico de Servicios Sociales de la Comunidad Valenciana. El Decreto 34/2021 del Consell regula el mapa de servicios sociales de la Comunidad Valenciana. Se propone organizar los servicios sociales del Ayuntamiento de Silla en una única zona, por proximidad, accesibilidad, optimización de recursos y equidad territorial. También hay que decir que el edificio está homologado por la Consellería como tal, ¿vale? No obstante, se deja abierta la puerta. Hay una posibilidad de abrir otra zona en el municipio de Silla, pero en un futuro, y así se trasladará a la consellería competente. La zonificación única creemos que ofrece una atención suficiente a todos los usuarios del municipio por su ubicación céntrica y accesible. El acuerdo se toma por el personal de servicios sociales en las sesiones de trabajo que se están ejecutando para instaurar el sistema de servicios sociales establecido por la ley y para la instauración del MOF, Manual de Organización y Funcionamiento, que es en lo que se está trabajando actualmente, preparando las comisiones preceptivas, que se aprobarán próximamente por el Pleno. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta? ¿Intervenciones? Senyor Mateos? Sí, nosaltres ja ho vam comentar també en la comissió. Evidentment, jo crec que és un tràmit el que portem avui així al ple, però nosaltres sí que fem la reflexió que més que plantejar el separar el servei en dos edificis, creguem que, donat la importància que en aquests moments té serveis socials en tot l'increment de personal que en aquests moments té, ja a la font de la bàscula hi era un edifici en el que, evidentment, el servei que se prestava anteriorment pues, tenia els espais que té i són reduïts. Sí que considerem que el que se té que plantejar, no evidentment ni este any ni l'any que ve, però sí que fer una planificació que en una previsió de 4 anys tindré un nou edifici o una nova ubicació que puga reunir pues, les necessitats realment que té el servei. Moltes gràcies. Senyor Sánchez. Sí, en sume a lo que ha dit Valentín i abans d'ampliar que la metodologia o les pràctiques de treball dins de les àrees de serveis socials pues és una metodologia compartida entre els professionals que fan i dissenyen aquesta intervenció a través de la figura de la coordinació i que per aquesta raó és molt necessari que compartisquen el mateix espai a l'hora de poder intercanviar de persona a persona com es fan i com es dissenyen i el seguiment dels casos de la intervenció de les persones que més necessiten de l'administració local, que és la població més vulnerable. Per això estaria bé pues, plantejar-se dins d'aquests objectius dels quals parlarem després el disposar d'una casa o d'un departament que pugui incorporar a tots els professionals que intervenen des de l'àrea de serveis socials inclusius. Moltes gràcies, senyor Sánchez. Senyor Ventura. Sí, molt bé, moltes gràcies. Per la nostra part, en principi, tenint en compte que el propi informe del tècnic recomana que en aquests moments en Silla se continuï amb una única zona per a tota la població, entenem que és correcta i, per tant, recolzarem la proposta. Gràcies. Moltes gràcies. Vol acabar vostè, senyora... Vale, pues nada. Entonces, si no hay ninguna intervención más, pasamos a la votación. ¿Votos a favor? Unanimidad. Muchísimas gracias. Me comenta la señora secretaria si el 3.3.4, si están ustedes de acuerdo, los vamos a tratar conjuntamente, porque luego los podemos votar por separado, aunque uno es... No se votan, es dar cuenta, correcto. Estoy viendo esto. Vale, el 3.3 es donar compte de información económica presupuestaria y el 3.4 es donar compte del Plan de Control Financiero 2022. ¿Vuelvo usted a explicar algo, la señora interventora? Señora interventora. Vale. Se da cuenta de la rendición trimestral correspondiente al primer trimestre del presente ejercicio 2022, del que se desprende la siguiente información. Respecto a la ejecución trimestral del presupuesto, se ha dado cuenta al Ministerio de Hacienda con una previsión a cierre del ejercicio
de necesidad de financiación, de incumplimiento de la estabilidad presupuestaria, de menos 1.409.945,43, que se explica sobre todo con la incorporación de los remanentes afectados y, asimismo, con la utilización del remanente para gastos generales que se utilizó para la financiación de la modificación que aprobó el Pleno en marzo. Por lo que respecta a la deuda viva, al final del periodo se sitúa en 3.901.971,15. Respecto al periodo medio de pago correspondiente al primer trimestre, se ha informado positivamente del cumplimiento del mismo al arrojar una ratio de periodo medio global de la entidad de 24,48 días. Respecto a la morosidad, también se ha informado positivamente en relación al mismo, estableciendo un periodo medio de pago del Ayuntamiento de 16,76, del Conservatorio 31,82 y ya está. Eso respecto al periodo medio de pago y de morosidad. Por otra parte, respecto al plan de control financiero, se ha dado cuenta de este plan que ha elaborado esta intervención, en la que se establecen tanto las actuaciones que con carácter obligatorio se establecen por la normativa, como las que de manera con carácter seleccionable, en base a una evaluación de riesgos, se proponen para su realización en el presente ejercicio. De acuerdo con el anexo que se establece al final del mismo, las obligatorias no hace falta, ¿no? Ya sabemos, pues ha incorporado el procedimiento para la confección de la nómina hasta su pago, en vistas a un proceso de cara a una mayor eficacia en la realización del mismo. También el control financiero de los contratos menores realizados en el ejercicio 2021, asimismo, y también para ampliando el ámbito temporal de la actuación ya prevista en el plan control financiero del 2021, que no se ha podido realizar, el control financiero sobre los derechos reconocidos pendientes de cobro de elevada antigüedad que aparecen en el remanente de tesorería. También con el control financiero de la tasa por recogida de residuos sólidos urbanos correspondiente y liquidada en el 2021, y también se hará el control financiero de las subvenciones nominativas concedidas al Club de Fútbol Silla, a la Falla Reis Catholics y a la Lírica, por ser estas las de mayor cuantía dentro de cada tipo de subvención. También se va a establecer el control financiero sobre la justificación del cheque escolar, pero solamente en aquellas que se dan directamente a los coles y no se establece, no justifica el papá, los padres, el destino de los mismos. Y, por último, la auditoría de cuentas del conservatorio, que se pretende realizar en colaboración con firmas privadas de auditoría, utilizando la central de compras de Diputación. Muchas gracias, señora interventora. ¿Alguna pregunta? ¿Volves a explicar algo? Sí, gracias, señor alcalde. Bé, comencem pel final, que és el pla d'actuació de la intervenció, res que comentar, perquè bueno, és el pla que la intervenció dissenya per a l'exercici vigent i, per tant, pues, bueno, de les seves conclusions hem de treure el que hem de modificar per a actuar millor, com tots els anys, com no podia ser d'altra forma, i per tant, bueno, els polítics ahir no entren, sinó que col·laborem. I per altra part, bé, pues, respecte a les obligacions de donar compte al Ministeri, pues, remarcar que encara que estem en suspensió de règims fiscals, se seguís varem ante aquest tipus de qüestions, seguim dins del període mitjà de pagament, dins dels 30 dies, que és una bona notícia perquè continuem aquest trimestre. La morositat també segueix per baix, hem pagat 1.700.000 euros dins del prepagament, 364.000 euros fora, la mitja va donar 24 dies, per tant, pues, bueno, és una molt bona notícia. I respecte, bueno, pues, a la necessitat d'estabilitat pressupostària, com sempre, com tots els exercicis, al principi estem més
dona en negatiu perquè s'incorpora el remanent positiu de tesoreria, perquè no estan considerades les subvencions de manera en resolució per poder incorporar-les, però bueno, con tots aquests exercicis acabem en l'estabilitat pressupostària holgadament positiva. Per tant, pues, bueno, no va ser un any diferent, encara que no n'hi ha una obligació de complir perquè no hi ha regles fiscals, però la intenció d'aquesta regidoria és no apartar-se del camí, que és important, perquè qualsevol moment poden tornar les regles fiscals i tenen que estar dins dels marges, no? I és com creiem que devem d'operar. Felicitar els serveis econòmics de l'Ajuntament per la seva gestió i pel seu bon fer, perquè part de l'èxit és el compromís i la dedicació que ells repliquen cada dia. Moltes gràcies. Intervencions? Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, en principi, respecte a les dades del primer trimestre, donat que efectivament són referents al primer trimestre i, per tant, principi d'any, en aquest cas no anem a fer valoració, a pesar de que efectivament se parla d'una previsió de dèficit de més d'un milió d'euros, però que efectivament pot ser contrarrestat a lo llarg de l'exercici. Sí que respecte al segon informe de la interventora, respecte al pla de control financer, que evidentment per una part fa una sèrie de propostes de lo que va ser el pla de control financer durant l'any 2022, sí que volguera comentar alguna cosa en el sentit de que, bueno, sol·licitar que se posen els mitjos necessaris per a que per part de la intervenció se puga desenvolupar tota la seva feina. Donat que en el propi informe, quan se parla en relació a l'àrea de contratació i respecte al pla de control financer corresponent a l'exercici 2021, es manifesta que no s'ha pogut realitzar per falta de mitjos suficients l'actuació referida, no respecte a contractació perdó, sinó respecte a la depuració dels drets pendents de cobrament. I per la qual aquesta tasca se té que continuar durant l'any 2022. Per una altra part, i també en quant a falta de mitjos, n'hi ha un que ja l'hem comentat en diverses ocasions i que fa referència a la necessitat de disposar de personal que es dediqui a l'àrea de control financer i que no sigui personal que estigui en l'àrea de gestió. Ja sabem que n'hi ha prevista una contratació temporal per al segon semestre d'enguany, però en l'informe de la interventora evidentment es manifesta que això no va ser una qüestió temporal, sinó que evidentment és una necessitat estructural. I per tant, la necessitat de reforçar l'àrea d'intervenció, així com també manifesta la interventora en el seu informe, que tampoc se disposa del recolzament del tècnic precís per a la comprovació material de les inversions. Per tant, també i tenint en compte aquesta informació, per la part del Partit Popular sol·licitaríem a l'equip de govern que reforce els mitjos necessaris a l'àrea d'intervenció per a que puga fer totes les comprovacions pertinents. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Bé, ves conscient de les necessitats que té l'àrea d'intervenció, l'àrea econòmica en general, que el propi regidor d'Hisenda suposa que no n'hi haurà ningú. De tota manera, totes les coses són ponderables, és a dir, si al final la plaça que es va crear té que ser estructural, el propi destí de la plaça ho diu així. És a dir, lo normal és crear una plaça no estructural mitjançant un contracte programa i a partir d'aquí com se desenvolupen les coses per a passar seguint estructural. La majoria de places de programa acaben seguint estructurals i per tant, aquesta qüestió la tenim clara. Respecte del tècnic que controla les inversions, bàsicament és el mateix tècnic que fiscalitza, és a dir, el problema és el mateix. Té que haver una persona que no estiga dins de la corrent de fiscalització de les despeses, sinó que estigui fora per a poder veure-ho, que és el que falta. Jo me costa que l'àrea de personal ja està preparant la convocatòria per a buscar una persona molt específica, perquè a més és un lloc molt específic, no és un tècnic d'administració general, no és un tècnic de tal, sinó que en fiscalització pues, n'hi ha
més paràmetres que valorar i per tant tenir aspectes sí que ho tenim clar. I per lo que diu de l'estabilitat pressupostària, mira, jo tret els últims paràmetres d'estabilitat pressupostària al llarg de l'exercici d'esta legislatura. En el 2020 complíem en 938.000 euros, 2021 complíem en 1.168.000 i en l'any passat mateix, en este mateix debat, estàvem en 1.285.000 euros negatius i hem acabat en 1.800.000 positius. Per tant, no és algo que em preocupe. Me preocupa més el dotar de mitjos, me preocupa més el dotar de ferramentes a l'àrea econòmica, a la intervenció i a tot l'Ajuntament, perquè l'àrea, per exemple, de l'àrea de l'oficina tècnica també està ara molt saturada, serveis socials, es falta encara molt per completar el programa, és a dir, són moltes les qüestions que n'hi ha que anar valorant i els recursos són limitats, per tant, jo agraeix la proposta, sap que estem treballant en això i que l'objectiu és anar a poc, que aquests informes que proporciona la intervenció, anar polint-los perquè la gestió de l'Ajuntament siga el més recta i adequada possible. No? De tota manera, cada any s'avança, cada any s'aprofundeix més en la millora de la gestió i bueno, pues, això és un poc l'objectiu. No? Al final estaré millor que com entrarem i això és un poquet la referència o la manera de cronometrar com estem fent les coses. No? Bé, alguna intervenció més? Passem al segon punt. Vale. Bé, posarem per tancats el 3.3, 3.4 i passem al 3.5, Pla d'acció local de l'agenda urbana de Silla, Pla urbà d'actuació municipal de Silla. Bé, així el que tenim damunt la taula és l'agenda 2030, que planteja 17 objectius de desenvolupament sostenible, ODS, amb 169 metes de caràcter integrat i divisible que contemplen les esferes econòmiques, socials i ambientals. El Pla urbà d'actuació municipal PUAM és un document de caràcter estratègic local que descriu les línies d'actuacions del municipi al qual s'han d'incorporar els objectius establits per l'agenda 2030 i les prioritats futures respecte a obres i serveis en l'agenda urbana municipal. L'Ajuntament de Silla ha elaborat un pla d'acció local de l'agenda urbana de Silla. La participació ciutadana s'ha canalitzat en dos parts. En la primera jornada de participació va ser el 16 de juny del 2021 es realitzar una sensibilització sobre els ODS i es presentar i analitzar i prediagnòstic de PUAM de Silla. En la segona part, en la fase d'objectius i pla d'implementació, es proporcionarà un qüestionari que estigui disponible via telemàtica des del 9 fins al 10 de novembre del 2021. En quin lloc el POAM de Silla identifica 10 objectius estratègics a nivell general? El primer, ordenació del territori i fer ús racional del sòl, conservació i protegir-lo. El segon, evitar la dispersió urbana i rehabilitació de la ciutat existent. El tercer, previndre i reduir els impactes del canvi climàtic i millorar la resiliència. Quart, fer una gestió sostenible del recurs a afavorir l'economia circular. Quint, afavorir la proximitat i la mobilitat sostenible. Sext, fomentar la cohesió social i buscar l'equitat. Sèptim, impulsar i afavorir l'economia urbana. Octau, facilitar l'accés a la vivenda. Novè, liderar i fomentar la innovació digital. I dècim, millorar els instruments d'intervenció i la governança. Bé, per dit tot això, el que avui duguem ací damunt de la taula per aprovar és el Pla d'Acció Local d'Agenda Urbana de Silla, PUAM, amb la finalitat d'incorporar els objectius establits per l'agenda 2030 i les prioritats futures respecte a obres i serveis en l'agenda urbana municipal. I el segon, traslladar el present acord a la Diputació de València. Alguna pregunta? No? Intervencions? Senyor Mateos? Sí, muy buenas, señor alcalde. Bien, estamos ante un documento del PUAM de carácter estratégico que marcaría realmente cuáles son los objetivos y las líneas de estrategia, es decir, lo que queremos que sea Silla en los próximos 10 años. Evidentemente, como decía antes con el documento del Plan de Igualdad, todo documento es mejorable, pero evidentemente el documento de igualdad tenía un documento de base que era bastante bueno a la hora de haberse elaborado y haberse trabajado, pero, por desgracia, no podemos decir lo mismo de este documento. No podemos decirlo porque, evidentemente, este documento pasa de la manera más aséptica por parte del equipo de gobierno en nuestro ayuntamiento, en la medida de que un documento estratégico como es este se basa principalmente en contar con la participación del tejido asociativo,
de la comunidad educativa y de todo un ámbito que forman los diferentes pilares, como lo forma parte también el tejido empresarial, ¿vale? Y que define y que aporta sobre las estrategias de nuestro municipio. Si nosotros entramos en el detalle del propio documento, pues evidentemente vemos algunas cosas que se recogieron en el primer taller de participación, si se le puede llamar taller de participación, ¿no? Aquel que se hizo en el Carmen Valero, porque evidentemente lo que se hizo fue explicar lo que era el PUAM, explicar lo que era la fase de diagnóstico, pero evidentemente en un centro donde se convocan a 100 personas, la participación, o ya llamarlo un taller participativo a ese evento, pues la verdad que es un poco discutible porque poco pudo aportar la gente como tal. Nosotros, el documento como tal, entendemos que es mejorable, entendemos que puede haber objetivos que evidentemente en términos generales podía ser igual en el municipio de Silla como lo podía ser en cualquier otro municipio y que evidentemente hay una serie de trabajo que entendemos que, pues como todo equipo redactor que ha formado parte de él, pues hay cosas que las que podemos compartir. ¿Qué cosas no compartimos de este documento? Pues evidentemente no compartimos en la manera con la cual se ha elaborado y se ha desarrollado y simplemente lo podemos ver observando cómo lo han hecho el resto de municipios. Por tanto, nosotros, evidentemente, este documento creo que hace que este municipio pierda la oportunidad de marcar claramente cuál es la estrategia de sus principales objetivos específicos en sus diferentes líneas de actuación y, evidentemente, pues como a veces decían algunas personas, será un documento más que quede en una estantería que se sumará a los diferentes documentos estratégicos. Es una lástima, nosotros considerábamos que se pierde una oportunidad y pensábamos que el documento como tal pues iba a ser un documento mucho más elaborado. Muchas gracias, señor Mateos. Señor Sánchez. Sí, el PUAM en definitiva hauria de ser l'aplicació de l'agenda 2030 en el nostre municipi i jo la veritat és que trobo a faltar moltíssims d'aquests objectius. També trobo a faltar, en certa manera, la participació de les diferents regidories de l'Ajuntament en aquest document. Doncs falten molts plans que ja estan en procés, com altres que sí que se recollissen. El PUAM adoleix també de xifres, de línia base, per a poder després extraure unes conclusions sobre si avancen o no aquestes mesures que vostès volen executar. I em preocupa molt que no estiguin objectius que, al meu parer, han de ser propis d'un govern progressista, per exemple. Tenen unes conclusions fulminants quan parla de l'estat educatiu de la nostra població, on la mitjana d'estudis està per baix de la província i per baix de la comunitat valenciana. Però no trobo cap preocupació ni cap objectiu en matèria d'educació, tot i que formem part d'una xarxa internacional de ciutats educadores que tampoc apareix per cap lloc ni en el diagnòstic, ni en les accions, ni en les mesures, ni en l'estudi previ. La pobresa extrema també la tenen molt localitzada en dues àrees del nostre poble, que no diré per no estigmatitzar, però tenen un camp meravellós a través del Pla d'Inclusió, que també s'han oblidat d'ell. El Pla d'Inclusió i Cohesió Social, que este plenari ha aprovat un contracte programa per valor de 900.000 euros anuals amb la duplicació del personal que ha d'assistir a aquestes persones, tampoc apareix recollit en este document. En este document marc que ha de guiar les actuacions del municipi en un termini de 8 anys. És l'agenda 2030 i són uns objectius a aconseguir fins al 2030. És una llàstima, com bé indicava també el company regidor Valentín, que s'hagin oblidat d'introduir valors d'esquerres com la igualtat de gènere o el Pla de Prevenció de la Violència de Gènere que hem aprovat avui ací. Vostès comentaven que encara no estan aprovats, n'hi ha molts altres que estan recollits en aquest document
que tampoc estan aprovats per este plenari que ja s'han tingut en compte. Em sap greu que vostès no hagin aplicat una perspectiva de construcció social per a l'agenda 2030 en el nostre municipi. Tampoc han tingut en compte com pal·liar els sostres de vidre de les dones o baixar la taxa d'atur, com fer un poble més solidari, tot i que el saldo migratori és positiu en aquest municipi, com armar la convivència pacífica de les persones d'aquest poble. No només la solidaritat i la convivència és quan ve una guerra i hem d'acollir gent, és tots els dies de l'any. Trobo a faltar molts aspectes que jo els haver estat encantada, si haver governat amb vostès, d'introduir-los en aquest pla urbà d'actuacions municipals que ha de tindre una visió per fins al 2030. Però és que, a més, en els objectius que vostès han triat, territori, ordenació, energies sostenibles, clima, estan utilitzant uns instruments clarament desfasats, com és fer al·lusió, els pregunten, vostès tenen un instrument d'ordenació del territori amb criteris racionals que tinguin una cohesió de la part rural del terme i de la part urbana? I vostès diuen, sí, tenim un document de 2003 i volem seguir fent accions. No creuen vostès que és moment de plantejar-se un nou document d'ordenació urbana en el qual protegim l'horta i obrim un debat a la ciutadania sobre el model de poble que volem? Com volem que siga la nostra ciutat? És que tampoc s'han plantejat això. Vostès, quan parlen de les actuacions, moltes d'elles poden compartir-les políticament, accions polítiques, com pugui ser la rehabilitació o l'actuació sobre el parc de l'estació, que estem reivindicant Compromís per les xarxes, la rehabilitació del molí de Forès, la rehabilitació de la Casa del Figuero. És evident que tenen vostès accions en les que podríem coincidir. Sols que pense que han perdut l'oportunitat de poder-li donar una dimensió molt més ampla a l'agenda 2030 en un document realment seriós i documentat amb xifres i indicadors que, la veritat, em sap mal veure-ho, no? Perquè jo pensava que és que no estaria acabat, perquè diu nombre de l'indicador, pressupuesto, sense pressupost, línia base, no hi ha datos, meta, augmentar-la, però si no tenim dades i no tenim pressupost, per què se plantegem aquestes metes si no tenim el criteri de les xifres per a saber ni tampoc el criteri dels diners? Moltes gràcies, senyora Raquel. Per això jo penso que adoleix de molta informació, vale. La i jo lamento que el treball no s'hagi fet amb prou profunditat. La seva intervenció acaba. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, doncs efectivament, tenim damunt de la taula el pla urbà d'actuació municipal que vostès ens proposen, i és un pla que, tras un diagnòstic de la situació fonamentalment econòmica i social de la nostra població, estableix una sèrie d'objectius estratègics i objectius específics amb unes línies d'actuació i amb unes accions concretes cap al, o fins al 2030. Amb el fi de prioritzar una sèrie d'obres i serveis en l'agenda municipal. Clar, el problema està en que, efectivament, i com s'ha dit també per els altres portaveus, considerem que el pla és molt millorable. I entre altres coses, i vaig a posar algun exemple, quan en el diagnòstic es parla de la situació econòmica i social de la nostra població, on en els últims anys s'ha produït una reducció, per exemple, de les indústries, bueno, pues no tenim en el pla ninguna línia concreta sobre, per exemple, les millores i d'inversions que se tinguen que fer en els polígons industrials. Està com a diagnòstic, però no, després no n'hi ha ninguna acció concreta de les
31 accions concretes que s'arrepleguen en el pla respecte als polígons industrials. Clar, si això parlem de l'àrea d'indústria, de l'agricultura ja ni parlem. Vamos, és que vostès en el comitè que varen crear per a este treball ni siquiera varen posar a ninguna persona de l'àrea d'agricultura en este comitè. Clar, com a conseqüència d'això, pues se trobem en que de totes les línies d'actuació concretes que n'hi ha en el pla, no n'hi ha ninguna línia d'actuació ni acció concreta en matèria de foment de l'agricultura en el nostre municipi. N'hi ha una acció en matèria de comerç concreta, que és redactar el pla d'acció de comerç o executar el pla d'acció del comerç, però que vostès la desplacen a que es faci entre 2024 i 2026. Podríem posar molts exemples. Parlen vostès, i estem d'acord, en la necessitat de, com a acció concreta, de reurbanitzar l'avinguda d'Alacant. Parlen vostès també de reurbanitzar la plaça que està al voltant de l'edifici multifuncional Carmen Valero. Però, per exemple, vostès no parlen res de reurbanitzar la plaça de Morella, quan està fet un desastre, per exemple. Per tant, este pla d'acció que vostès ens presenten, en la part de diagnòstic, bueno, pues n'hi ha una sèrie de dades molt interessants que efectivament haurien de servir per a elaborar la segona part del pla, on s'estableixen una sèrie d'objectius estratègics i específics, que en línies generals poden considerar-se perquè són algo molt generals, ¿vale? i que podríem estar d'acord. Probablement se podrien utilitzar per a qualsevol altre municipi, com per exemple el d'Aldaia, que en el resum que ens varen passar estava posat, entenc que una rata, però vamos, posava plan municipal urbano d'Aldaia. Però bueno, és algo molt genèric, però després quan entrem en les accions concretes és evidentment on trobem a faltar accions importants que no se inclouen. I per una altra part, i evidentment també denota que este pla ha sigut un pla on hi ha hagut una clara falta de participació també dels ciutadans de la nostra població i de les associacions, que encara que han tingut l'oportunitat de participar, evidentment ha sigut molt reduïda, perquè vostès sí que varen plantejar un acte, no perquè la gent participara, sinó que simplement se li convidà a aquest acte on s'explicava quin era el diagnòstic que s'havia realitzat, on se va convidar a 100 persones o al voltant de 100 persones, però realment la participació que n'hi ha hagut posteriorment en quant a les propostes, en quant a la priorització dels objectius i en les línies d'actuació, pues bueno, en l'informe mateixa se replega que no únicament han sigut de les més de 9.000 persones que som en el nostre poble, només que han participat 14 persones. I per tant, senyor Ventura, entenem, per favor. Sí, acaba de seguida, entenem que és un pla en la que no hi ha hagut la participació suficient dels nostres ciutadans. Gràcies. Això no és una bíblia, és un pla orientatiu, com bé indica l'exposició del propi pla. Segon lloc, se critica per part dels tres partits de l'oposició la nul·la participació. Jo estic aquí en aquest acte del Carmen Valero, on hi ven 100 persones, en els que parlaren varen ser dos o tres persones i els tres portaveus de l'oposició, en un portaveu de l'oposició demanar més temps per a poder enviar propostes, això està gravat i està publicat i se pot revisar quan se vulga, i vostès no enviaren ninguna proposta, o sigui, de lo que demanaren no feren cas. O sea, això té un tempo que marcava l'empresa que l'ha elaborat. Este tempo que marca l'empresa, que per cert diu que en altres pobles ha sigut similar al de Silla, en participació i fins i tot per baix, vostès estaven allí demanant temps i no participen. Vostè, senyor Ventura, demana temps, ampliem el temps per a poder participar.
I l'empresa li digui, vale, podem ampliar el temps perquè n'hi ha més possibilitats de participació. No n'hi ha ninguna proposta per part de vostès. Què és participació? Estar un any pegant-li voltes un document per veure si fem, no fem i demés? Nosaltres utilitzarem els criteris que tenia l'empresa per a fer aquest tipus d'elaboració de plans, que són els que ha fet en altres ajuntaments, perquè és una empresa especialitzada. En segon lloc, entrem a detalls. És que no està el pla de contra la violència de gènere que hem aprovat avui. Vale, no està replet en el PUAM, però vol dir que este govern o este ajuntament no té un pla contra la violència de gènere? Sí que el té. I tindrà d'ací un plenari un pla contra inundacions, un pla d'accessibilitat, té un pla de mobilitat, té diverses coses pendents, o sigui, pendents de fer i que ja estan fetes. Però el PUAM no és la Bíblia. I el que més me sorprèn, senyors de l'oposició, és que a la comissió informativa el responsable de l'oficina tècnica es va dir vostès, el PUAM s'ha elaborat en criteris tècnics i no polítics perquè sigui un document que pugui prevalir, que pugui tenir continuïtat, perquè l'experiència s'ha demostrat que quan un document s'elabora per part d'un govern, entra un altre govern i l'aparca. Per això s'ha fet en criteris tècnics, no polítics. Vostès estan dient, vostès no han incorporat, no han fet, no han aportat. Hem participat igual que vostès, en les mateixes possibilitats. És més, creu que un govern de majoria absoluta li fa falta un PUAM per aplicar la seva política? El PUAM no és per aplicar polítiques, és per seguir línies estratègiques, que n'hi ha coses que podràs adoptar i n'hi ha coses que no. I vaig a ficar un exemple, senyor Ventura. Se recorda quan s'aprova el pla de mobilitat i vostè digué que anàvem a implantar la zona blava? Què li diguem? Que no la tenen contemplada? És una recomanació. El PUAM té recomanacions, el PAS és que ve després té recomanacions i després vostè les executa o no les executa per qüestions pressupostàries, per qüestions tècniques, perquè no creu en aquest tipus de recomanacions. Però, home, estan demanant participació quan no participarem quan tocava, quan demanarem estes per a participar. Estan dient que se fiquin línies estratègiques contemplades en un pla que és general que arreglen a la plaça Morella. Pues si això ja ho saben que tenen que arreglar-la. No fa falta que vaig al PUAM, senyor Ventura. Ja que això de calaix, això de parvulari de política. Sí, rigues, rigues. Vostè se riu. Què vol, que el PUAM comporta que anar a carrer a la plaça Morella i a faltar els carrers que ens falten per asfaltar? Pues imagina si fem el PUAM en el 2014 o el 2013. Tindria 6.000 pàgines. Per tant, anem a ser conseqüents. És una guia, una orientació per aconseguir uns objectius socials en el poble, que a més està viu, que estarà penjat perquè se pugui consultar, que té recursos per a poder autorrenovar-se conforme passa el temps, perquè s'ha demostrat que entre la pandèmia o les avances tecnològics que n'hi ha, això pot estar desfasat en 2 o 3 anys. Igual que el PAS, és que ve darrere. Per tant, jo considero que l'èxit d'aquest pla és que els polítics hem intervingut el que han d'intervenir. No és un pla del govern, és un pla elaborat per els tècnics, que quan tots els que estem a Simogam seguiran a la casa. Seguiran a la casa. I ho van dir en la comissió informativa corresponent. Si això ho elabora un equip de govern o un partit polític, el que entra ho tira al calaix. I estem cansats d'aquestes seccions. Jo digui el tècnic que està replegat en l'acte. I vostès ara venen fent política d'això? No pensava que anaven a fer-ho així, de veres. I han pogut participar en aquest pla perquè els ha obert. I vostès se comprometen a participar en el Carmen Valero. Les seves aportacions, ninguna. I així n'estem. Volen aprovar-lo? Bé, no volen aprovar-lo? Pues bueno, moltes ja gràcies. Segon torn d'intervenció. Sí, senyor alcalde. Bien. Se dice que a una mayoría absoluta como la que tiene el Partido Socialista no le hace falta un PUAM. Pues yo le digo que sí. Le hace falta un documento estratégico para saber hacia dónde vamos en los próximos 10 y 20 años. Otra cosa es que ustedes ven este documento como una necesidad para recibir subvenciones. Y esa es la importancia que le dan ustedes a este documento. Dicen ustedes que lo han hecho con criterios técnicos, donde los políticos no han decidido nada. Mira, uno ya está harto de ese argumentario. Ese es el argumentario de la derecha, señor Iván. Es el argumentario con el cual los mismos técnicos que elaboran una reforma laboral hace que la clase trabajadora esté precarizada. Y cuando gobierna la izquierda, se le da un enfoque progresista y se le da garantía de derechos. Con los mismos técnicos
Pero ¿sabe qué? Con criterios políticos distintos. Y los políticos hemos venido y nos presentamos a las elecciones con esas intenciones, con el objetivo de representar unos ideales y una manera de entender la política. Nosotros entendemos que este documento parte de raíz está mal, porque la participación ustedes la entienden suficiente con el encuentro que hicieron en el Carmen Valero, donde los grupos políticos, Esquerra Unida en concreto, le hizo una aportación y una subsanación con respecto al objetivo estratégico de vivienda que planteaban, que se ha recogido en este documento. Pero esa no es la cuestión, señor Iván. La cuestión es que en otros municipios, ¿sabes cómo han hecho la fase de diagnóstico? Han hecho entrevistas personales, han hecho unas encuestas online y han hecho una distribución de paradas para una primera fase de diagnóstico. Eso podría ser lo que inicialmente ustedes han hecho. Pero ¿sabes qué más han hecho? Mesas de debate, donde había una mesa de debate del ámbito territorial, participaban profesionales, arquitectos, ingenieros, profesionales relacionados con el sector, la parte técnica y todo el tejido asociativo relacionado haciendo apuestas y propuestas sobre este documento. Había una mesa institucional donde se debatía sobre la cultura, las fallas participaban, las asociaciones culturales también seguían trabajando. Había una mesa de economía donde estaban las pymes, donde estaban la gente que trabaja todos los días en los mercados municipales, los polígonos y trabajaban también las principales empresas. ¿Ustedes imaginan que el Port de Sahagún no tuviese en cuenta lo que va a ser la nueva gigafactoría que se va a implantar en su polígono industriales? Pues ustedes no han tenido para nada, señor alcalde y señor concejal, las necesidades o las propuestas que una empresa como es Consum podría estar haciendo aquí. Pero tampoco han hecho ninguna mesa sobre la juventud, donde en algunos ayuntamientos han ido a los institutos a hacer talleres de participación para que puedan estar trabajando. Pero claro, a lo mejor algunos lo que entendía de participación fue que con esta mayoría absoluta, cuando había una técnica de participación, se le despidió de este ayuntamiento. Pensar. Pasan 20 segundos, vaya terminando, vale, por favor. Muchas gracias, alcalde. Pensar que la participación es la jornada que se hizo donde acudieron 100 personas al Carmen Valero es un grave error de la participación y se demuestra en este documento. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Mateos. Señora Sánchez. Realmente pensaba usted que anàvem a enviar propostes d'un perogrullo tal com puguen ser propostes que vostès haurien d'haver aportat com a govern? Tinc que dir-li jo a la regidora Trini que fiqui el pla d'inclusió? O que mire quines són les parts del poble on està la pobresa i que dissenye accions amb l'empresa? Jo crec que no. Jo crec que era obligació de vostès agafar aquest diagnòstic, llegir-lo i ficar accions en tots els objectius de desenvolupament sostenible. Ara diuen que l'han fet els tècnics. Jo penso que n'hi ha acció política sempre. I l'acció política està en la mesura que vostès han introduït accions en alguns punts en els que han volgut i en altres no. No sabem per què. Aleshores, no diguem que és una qüestió tècnica perquè n'hi ha accions clarament polítiques des d'aquest pla que no és ambiciós i que possiblement té aquesta carència metodològica de fer pràctiques de participació real i efectiva i no anar allà al Carmen Valero 100 o 200 persones que no sabíem ni a què anàvem perquè la majoria de les persones no tenien clar si allò era la presentació del POAM, si era la presentació de com anava a ser el procés de participació del POAM. Al final se va obrir una ronda de preguntes, ens van agarrar allà els correus electrònics, ens enviaren un qüestionari per a que fèrem aportacions i mai més vàrem saber res fins a la setmana passada que vinguérem ací i ens vàrem presentar una empresa, un POAM, que amb lectura detinguda durant una setmana hem vist que està molt incomplet. Molt incomplet. L'ha fet qui l'ha fet? Amb decisió política i sense decisió política. Perquè si te demanen uns indicadors quantitatius, s'haurà de posar els indicadors quantitatius.
n'hi ha que ser seriosos i rigorosos quan se fan aquests estudis. No pot ser que sigui sin dato, a banda, senyora regidora, tampoc té objectiu de respecte a les llengües, perquè en valencià no l'he rebut el POAM i l'he demanat. L'he demanat a vostè personalment. Si vol, el tornaré a fer. A la tècnica de normalització també l'he demanat. És a dir, que aquest POAM, a diferència d'altres que sí que s'han fet amb altres pràctiques de participació reals i efectives més concretes, pues adoleix d'una visió de municipi completa, però a més pues, li falten moltes dades per a poder valorar si aquestes metes que vostès ens presenten avui s'assoliran en 2030 o no. Però és que a més l'Associació d'Empresaris, que sí que participa, i fa una bateria de propostes, perquè tenim un teixit empresarial gran i tal, algunes s'incorporen i altres no, com és el tema de la digitalització dels polígons industrials que demanen les persones per a ser competitius, que és un objectiu que vostè ha marcat així. És un objectiu que vostè amb l'empresa ha marcat així en este pla. Fer un creixement econòmic en el poble sostenible i sostingut a través de les empreses del nostre poble. A ESI s'ha implicat, li envia propostes, una d'elles molt necessària, que és posar l'internet en polígons industrials del municipi. Tampoc apareix reflectit. Senyor Sánchez, per tant, no, jo crec que la participació ha estat esbiaixada, reduïda, i fruit d'això tenim un pla prou incomplet. Moltes gràcies, senyor Sánchez. Sí, senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, la veritat és que després de la seva intervenció del portaveu del Partit Socialista, ja inclús me plantege si vostès s'han llegit el pla d'actuació que tenim damunt de la taula, si vostès se l'han llegit. Perquè, mire, vostè me ha criticat a mi per fer una acció concreta, per plantejar una acció concreta, com podria ser la reurbanització de la plaça de Morella, que veges tu quin sentit té que això aparega en el PUAM, quan vostès o qui ho ha fet el PUAM, presenten una proposta, una acció concreta, que és la reurbanització de la plaça on està l'edifici multifuncional Carmen Valero. Perquè si una plaça se pot aparèixer en l'acció del PUAM i no pot estar la reurbanització, per exemple, de la plaça de Morella? Perquè vostè ho diga. Entonces sí que aplica criteris a que a vostè li parega de què pot estar i què no pot estar. Ja no és un criteri tècnic. És que realment és increïble. Jo dubte de que vostès s'hagin llegit íntegrament el pla d'actuació municipal, el PUAM, que vostès mateixa estan proposant així damunt de la taula. Miren, la realitat és que este PUAM vostès el duen així al pleno perquè necessiten, volen que s'aprove un PUAM amb l'únic objectiu de poder tindre dret a les subvencions que posteriorment té que traure la Diputació de València. I això és la realitat i per tant vostès bueno, pues, han fet el necessari perquè tinguem un document damunt de la taula i ja està. I d'alguna manera han intentat, bueno, pues anem a donar pareixer, que se dona participació, que s'ha elaborat un document molt treballat i que ja el tenim. Bueno, pues la realitat és que és un document millorable. Clar que aquests tipus de documents tenen que estar redactats i elaborats inicialment per els departaments tècnics, però després està la participació. La participació dels ciutadans, la participació de les associacions i, per supost, també dels partits polítics. I aquesta participació, si vostès com a equip de govern haveren volgut, s'haurà pogut tindre perfectament. Tant en reunions, en tallers, com se plantejava, de participació de ciutadans, en meses de debat, en associacions i, posteriorment, també en els partits polítics, com a conclusió de tots aquests treballs. Però vostès no. Vostès, amb l'excusa de que això és un document tècnic, pues, ja a partir d'ahir no fa falta res més. Per tant, és un document total millorable. Miren, vaig a posar-li un exemple més. N'hi ha com a objectiu estratègic el facilitar l'accés a la vivenda. Bueno, pues, en aquest document, aquesta prioritat és dins dels anys 2022-2030, se prioritza per l'any 2027. O sigui, que la facilitat d'accés a la vivenda en el poble de Silla fins al 2027 no fa falta? Però de què estem parlant?
Però de què estem parlant? I això és el que van aprovar vostès, així, en aquest document. Que la priorització és per al 2027, del 2027 al 2030. Ja ho he dit abans, ni una línia, ni una acció concreta en matèria de polígons industrials. El pla de comerç vostès el traslladen com a prioritat per al 2024. 2023 ja no existeix i el que queda de 22 tampoc. I ninguna línia ni acció en l'àrea de agricultura. Vaig acabant, per favor, quan estan parlant de la necessitat de reactivar l'economia en el seu diagnòstic i per tant seria necessària implementar accions en cada una d'aquestes àrees. I tant el mateix en matèria social. Per tant, evidentment, és un pla totalment insuficient. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Per acabar, senyor Cuenca. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, doncs, tan insuficient que és, no he vist ninguna proposta per part de vostès. Mira, senyor Ventura, se proposa la reurbanització de la plaça del Carmen Valero, perquè n'hi ha terrenos disponibles per a fer altres coses. El que vostè proposa en la plaça de Morella no és una reurbanització, és que l'arreglen, que és molt diferent. Per què? Pues perquè es pinxen alçat el passeig, es pinxen alçat l'asfalt, que per cert, quan vostès asfaltaren la seva última legislatura, el carrer se deixaran a la part dels pàrquings i així n'està. No passa res, ho arreglarem. Que és molt diferent a reurbanitzar una plaça, però donar més usos públics a aquesta plaça perquè té potencial que arreglar una plaça o un carrer que el que vostè està proposant. Si és que és de calaix. Si és que és de calaix. Participació. Mire, vostès han pogut participar en un moment puntual. Vale, se podia haver ampliat, però ho demanaren? No, si és que ni participaren en aquest moment puntual. Esa és una bíblia que tenim que seguir el govern que estiga ara o el que estiga després? No. Són punts que n'hi ha que anar marcant per aconseguir el 2030 un poble més sostenible, més integrat. Però a base de línies polítiques. Això n'hi ha que portar el pressupost ara de manera conseqüent. I seguiré elaborant. Dia a la senyora regidora que no tenim el pla d'inclusió. És que s'aprova després. Igual que el pla d'igualtat, igual que el pla de turisme, igual que el PANRI contra les inundacions, igual que moltes coses que anem a portar en els pròxims plenaris. ¿Vale? Però que el fiquem vol dir que no el tinguem, senyora Raquel? No? Però que si no està en el pont no és efectiu? No? Sí, com que no és efectiu? Aprovar el plenari efectiu, clar que sí. Que vostès agarren el pont com si fos el que anarem a fer en els pròxims anys. Cosa que m'alegra, perquè creu que anem a estar nosaltres en els pròxims anys. Bones senyales, no està mal. Sí, no està mal. Però el POAM no és una bíblia, és una indicació, és igual que el PAS que ve després. ¿Vale? I després, senyor Mateos, m'agradaria que me digués quins pobles han fet tot això. No, perquè és que jo quan t'ha parlat, sí, no vinc a la reunió, quan presentaren el POAM i ho haguera pogut dir, perquè haguera estat molt bé, per saber què tenim que millorar. Però no, se guarda bé el pleno o arreci, no diu el nom, no diu tal. Bé, digue-ho antes, que puguem copiar i millorar, si les coses que són millorables n'hi ha que aplicar-les. I això no és un document tancat, és un document que està viu, és un document que va ser evolucionat, és un document que va ser integrat, segurament superat per la tecnologia, per les necessitats, esperem que no per pandèmies i altres històries. Per tant, això no és una bíblia, això no és algo tancat, això és una guia que ens comprometem a seguir i a millorar. I si vostès creuen que hem de millorar-la, en la pròxima aportació ho fan. Ho fan. I cap problema. I cap problema. I així és com nosaltres pensem actuar. I no el portem per compromís, senyor Mateos. El portem perquè creguem. Igual que tots els plans que estem implementant. Perquè al final, un pla que aproves en aquest plenari sí que t'obliga. El de mobilitat, el de turisme, el PANRI, tot això ens obligarà. Això és una guia, una fusió de plans. Moltes gràcies. Per tant, pues, bueno, en aquest sistema. Senyor Cuenca. Bien. Bueno, per acabar, crec que no és requisit necessari per part de la Diputació per aconseguir el pla bianual d'inversions, eh? No és necessari. Han dit antes que era necessari per a poder aconseguir el pla, no és necessari. Ho han posposat. Tres pobles que encara han fet la feina, nosaltres l'han fet la feina. Possiblement l'haurem pogut fer millor, però l'han fet. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies.
3.6, un altre pla d'acció. Pla d'acció per al clima i energia sostenible de Silla, aprovació. Bé, l'Ajuntament de Silla, per acord del ple data 29 de novembre del 18, es va adherir al pacte dels alcaldes per clima i energia promogut per la Unió Europea. El pacte d'alcaldes per clima i energia consistís en una iniciativa europea. Els signants adquirien el compromís europeu de reduir els gasos d'efecte d'invernació almenys un 40% per l'any 2030. Per tal de transformar en accions els esmenats compromisos, els municipis es comprometen a elaborar un inventari d'emissions de referència i una avaluació dels riscos vulnerables climàtics. Per tot això, el que es dubia a este pleno és aprovar el Pla d'Acció pel Clima i Energia Sostenible del municipi de Silla a la finalitat de donar compliment als compromisos assumits amb l'adhesió de l'Ajuntament de Silla al Pacte de les Alcaldies pel Clima i l'Energia. Alguna intervenció? Senyor Mateos? Sí. Sí que ens agradaria saber un poquet quines són les principals línies d'actuacions que plantegen a través del PACES per part de l'alcalde. No, és que no sé, vols que... És que realment jo no sé si és que pensa que estem en un examen o algo i vostè, no? Vostè del PACE, vostè en la comissió informativa. No, és que me fa molta gràcia vostè, senyor Mateos. Me fa molta gràcia. El senyor portaveu està per això. Senyor portaveu, conteste-li. Bé, senyor Mateos, llegarem molt a la reunió, possiblement... Jo li he preguntat a l'alcalde, no li he preguntat al portaveu. I l'alcalde deriva la paraula, senyor portaveu. Jo faig una pregunta, sí. Si la persona no me vol contestar, no, pues no me voy a estar. Jo te contesto, no te preocupes, no, sí, perquè ho tinguis clar, perquè així no, també contestem a la gent que està mirant molt en casa. Jo li vaig a llevar, deixem estar un segon, per favor, és a dir, a veure, així cada un té el seu rol, d'acord? El que no vaig a llevar-li jo és al senyor portaveu del grup socialista, vaig a llevar-li jo la paraula perquè vostè vulgui que parli o Trini, o Felipe, o la senyora interventora, o Carmen. Per tant, qui té que parlar en aquest punt és el senyor portaveu del grup socialista i li contestarà. Vale, vostè vol que valguem el PACES, vale? Si haguera vingut a la reunió a ens explicar el PACES, li haguera pogut escoltar que el PACES s'elabora en els criteris que marca la Diputació, que és qui paga el pla, i és l'agenda 2030. Per tant, així sí que no hi ha intervenció de ningú, només que hi ha dos criteris. No hi ha participació ciutadana, no hi ha absolutament ningú factor extern. Si vas complir l'agenda 2030, has de complir el que te diu el PACES, però a línia orientativa. Què és el que diu el PACES? Anem a reduir les emissions de CO2 en un percentatge des del 2030. Què hem de fer? Anem a estudiar des del 2010 que tenim fins al 2023, que hi haurà la primera revisió, per veure que estem evolucionant. Quin costa això? Està valorat 5 milions i pico d'euros en accions de mitigació i accions d'adaptació. Objectiu, són 7 accions contra el canvi climàtic, que el pla especifica concretes cada una. Moltes d'elles estan introduïdes. Per què? Perquè, per exemple, les luminàries LED ja estan en funcionament. N'hi ha edificis públics que tenen també adaptació a les luminàries. S'està invertint en millores d'eficiència energètica en alguns edificis, com per exemple és el cas del projecte que s'ha demanat per la Font de la Bàscula. I faltaran moltes més coses. Si vols complir les emissions de CO2 el 2030, has de seguir aquest plan. Pots superar-lo, igualar-lo o no fer-li cas. Per tant, així sí que no hi ha participació de ningú. Què és el que hem de fer? Si volem adherir-se al pacte d'alcaldies que vostè vota a favor en el 2018, cosa que el pacte estava del 2010 vigent i va ser el govern anterior qui se va adherir perquè creiem en ell, 16, no? 16. Va ser el govern anterior qui se va adherir, creure i anar endavant. I cada vegada que s'implementen accions dins del pressupost, ja que tindrem aquest document present per a saber si estem complint o no. El 2023 farem una valoració a veure quin percentatge s'ha baixat d'emissió de CO2. El 2025, 2027 i 2030. I a veure com podem evolucionar. Simplement, però no és un examen, és a dir, jo sí que m'he dit les coses, totes, me les dic i procuro aplicar-les i crec en elles, crec en aquestes qüestions. El que no crec és en fer política és a bacana d'aquestes coses, senyor Mateos. Jo sé que vostè tampoc vol. Ho sé. Bueno,
contestada la pregunta del señor Mateos. ¿Alguna intervención, alguna pregunta más, abans de intervención? Señor Mateo. Yo de normal pregunto a los concejales responsables, es decir, a la concejala de Memoria Histórica le pregunté por el cambio de calles, me dijo que no le interesaba. Si le pregunto algo a la concejala de Igualdad, le pregunto a la concejala de Igualdad. Pero lo normal, ¿no?, es que si el concejal responsable del PACES o del PUAM es el alcalde, lo normal, digo yo, es que le pregunte al alcalde. Otra cosa es que a lo mejor a usted no le gusta que le pregunte, es cuando va uno a un examen y dice, no me sé este tema, y dice, coño, que me ha salido el tema, ¿no? Pues eso es lo que pasa a veces, ¿no? Yo simplemente he hecho la pregunta y ya está, no pasa nada. Lo que es el PACES me lo sé. Y si me pregunta usted dónde estaba yo cuando vinieron a explicar el PACES, le diré que estaba en el mismo sitio que el alcalde. Aquí no estaba, ¿vale? Cuando supongo que más delito tiene que si yo no estoy, no esté el concejal responsable para explicar su documento. Pero bueno, yo esa puerta a mí no me gusta abrirla, pero claro, el que me la ha sacado, pues tengo que contestarle, ¿vale? Yo preguntaba por las líneas estratégicas porque yo sé lo que se ha hecho. En el anterior mandato hicimos un impulso de la renovación de toda la luminaria del alumbrado público a LED. Eso ya sé que lo hicimos, es que lo hice yo como concejal de infraestructuras. Es que hemos aprobado una ordenanza, una bonificación en el IBI para que la gente vea un incentivo a colocarse las placas solares. Claro, es que eso ha sido una propuesta de Esquerra Unida. Es que vamos a colocar placas solares en los edificios públicos. Bueno, es que esa es una propuesta que trajo Compromís. Entonces, yo le pregunto al Gobierno qué propuestas tiene, ¿no?, en base, ¿no?, al documento del PACES. Esa era la pregunta que estábamos planteando y entiendo que se la hacía al concejal responsable. Nosotros el PACES sabemos que es un documento que ha venido en su propia elaboración, marcado por la Diputación, donde creemos que la Diputación, la manera en que se ha contratado, ha aplicado unos principios de economía de escala, pero que no ha revertido en unos documentos de calidad, no solamente en Silla, sino en la mayoría de municipios del ámbito en el cual se ha licitado. Es verdad que a ustedes les viene dado, lo traen aquí, y nosotros le decimos que le vamos a votar a favor de este documento. ¿Me entiendes? O sea, que es que al final, yo lo digo por si acaso, ¿no?, me lanzan algún puñal antes de nada, ¿no? Entonces, pero bueno, yo solamente creo que no pasa nada si hacemos una crítica constructiva de los documentos que se pueden traer aquí. Nosotros, el PACES, vemos que es importante que sirva de concienciación, no solamente a la Administración, sino también al ámbito privado, en esa famosa colaboración público-privada de que tenemos que reducir las emisiones de CO2, y forma parte de un documento estratégico en el que tenemos que sumar a todos los agentes que puedan verse involucrados. ¿Ya? Muchas gracias, señora Sánchez. Yo sí que vaig anar a la presentació del PUAM i del PACES, que el PACES és el Pla d'Acció per al Clima i l'Energia Sostenible de Silla. Allí va vindre una empresa i ens va explicar com s'havia fet el document i sí que li vaig preguntar on estaven els indicadors més recents. Va dir que per el moment no els tenien, que els darrers que n'hi havien orientatius eren de l'any 2015 i apareixen en l'informe. I també va dir que l'Ajuntament, en la mesura que avui aprovàvem este pla d'acció, este pacte de les alcaldies que naix en 2018, es compromet a fer un registre de les emissions, de com contaminem en el poble a nivell d'indicadors seriosos i rigorosos per a 2023. Aleshores, sols per aquesta motivació de conèixer com contaminem nosaltres en aquest poble, jo votaré a favor. També els exigiré que aquests indicadors se facin públics per a la conscienciació de tota la població i que l'Ajuntament, si ha de fer una auditoria, l'haurà de fer. El tècnic de l'empresa que ha elaborat el PACES, junt a l'arquitecte municipal del nostre Ajuntament, també es va demanar que volia saber quines eren les accions que des del 2015 fins a l'actualitat havia fet l'Ajuntament de Silla. Així també com la reducció del cost de la factura elèctrica derivat de
com explicava Valentí Mateos, quan en el seu moment ell era el regidor de serveis, varen procedir via el pacte de govern anterior a canviar la il·luminació de la via pública i també dels edificis municipals a làmpades i bombilles LED. Seria molt interessant també poder publicar en quina mesura se va reduir la factura elèctrica del nostre ajuntament quan fèrem aquesta gran transformació en la via pública i passarem a reduir el consum i, per tant, baixar la contaminació del nostre poble. És cert que ara la factura ha incrementat, i això és el que varen dir, però el que no ha incrementat, perquè el cost de la llum ha incrementat, però el que és segur que no ha deixat d'incrementar és la contaminació per aquella acció que varen fer durant el mandat anterior. També m'agradaria, i ho dic al senyor alcalde, conèixer en quin estat estan les instal·lacions fotovoltaiques en el nostre municipi, si s'ha fet ja l'estudi, si no s'ha fet, perquè això també ha de ser objectiu d'aquest pla d'acció per al clima i l'energia. Així, com totes les accions de mitigació del canvi climàtic, que no és només reduir les emissions, sinó també és protegir-nos del canvi climàtic en quant a inundacions, en quant a guanyar espais humits i d'ombra, i en definitiva és el que li estic demanant és que comencem ja a fer una sensibilització de la reducció de les emissions en el nostre poble, que comencem ja a donar-li procediment a aquesta ordenança que descompten l'IBI dels nostres veïns i veïnes i que encara és desconegut i que encara no s'ha publicat en la web, com els vaig demanar via el calendari del contribuent, que se doni el procediment per a que la gent puga ja des de les seues cases poder instal·lar-se les energies fotovoltaiques, perquè a banda de reduir la factura elèctrica també anem a reduir les emissions col·lectivament amb accions individuals. És a dir, que està molt bé aprovar el PACES UI, que la proposta del pacte de les alcaldies ve de fa uns anys darrere, que és necessari fer auditories, però sobretot el que cal és conscienciar a les persones i seguir ampliant les accions polítiques recollides en este pla i per les quals nosaltres, Compromís, votarem a favor. Moltes gràcies, senyor Sánchez. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, en este cas estem parlant del pla d'acció sobre el clima i energia sostenible, el PACES, però mire, jo li volia fer una reflexió, senyor alcalde, perquè vostè ha fet una menció a que el PUAM no va ser necessari per al tema de la subvenció i bueno, denota que efectivament vostè no vingué a la reunió en la que ens varen presentar tant un document com l'altre per part de les empreses que ho havien fet, perquè en aquest document que ens varen i que vostè tindrà també, diu exactament: esta estrategia de ciudad integrada referente al PUAM, consensuada y coordinada, permitirá a Silla participar en la convocatoria de ayuda en igualdad de condiciones con el resto de los municipios españoles y obtener financiación procedente de distintas fuentes como el Plan de Inversiones de la Diputación de Valencia. No, es lo que posa, en el que posa el document que ens varen vostès enviar per a aquesta reunió, que va ser fa una setmana. Exactament. Bé, centrem-nos en el document que estem fent a la referència, el PACES. Clar, així tenim un document on se fan tota una sèrie d'actuacions. En este cas està el 2027. Però clar, segons ens varen dir els tècnics de l'empresa que han elaborat este document ja estava finalitzat en el 2020. I per tant, la pregunta és: per què un document que ja estava elaborat en el 2020 s'esperem a l'any 2022 a aprovar-lo? Perquè el document, efectivament, parla d'una sèrie de dades de l'any 2010 comparat amb l'any 2015 i que no està actualitzat. Clar, possiblement eren les dades que se disposaven de les diferents fonts per a analitzar pues tot el tema d'emissions, tot el tema del consum energètic, tant per part de les instal·lacions municipals com les empreses i les vivendes,
però efectivament denota que en certa manera este document pues està retrasat, clar, perquè estem en l'any 2022 i és un document que ja estava finalitzat en el 2020. De fet, també s'ha plantejat per algun portaveu, en la comissió vàrem demanar informació respecte de què accions estaven realitzades durant el 2021, inclús vàrem parlar de qüestió econòmica, però ja vàrem dir que si la qüestió econòmica no era possible, pues que almenys que se'ns diguera quines actuacions estaven fetes en el 2021, realment executades, i aquesta informació no l'han rebut. I per una altra part, clar, el mateix pla sí que arreplega que n'hi ha accions que estaven previstes a realitzar en l'any 2021 i que no s'han realitzat. Llavors, clar, tenim així un document damunt de la taula que tenim que aprovar ara de coses que se suposaven que se tenien que haver fet en el 2021 però que no s'han fet. Llavors, vostès, com podran entendre, és aprovar una cosa de dir en l'any 2021 farem, que el 2021 ja ha passat, que no s'han fet i que estem parlant que se suposava que ja tindrien que estar fetes. Jo esperem al segon torn d'intervenció per a plantejar el nostre vot en funció de lo que vostès plantegen, tot i reconeguent que els objectius que se plantegen estem totalment d'acord en ells i gran part de les línies d'acció que se plantegen també. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor portaveu, moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, senyor Ventura, si no m'equivoque i la memòria no me falla, quan això s'acaba en el 2020 comença una pandèmia que paralitza el PACES, no, tot. Tot, absolutament. En segon lloc, agraeix la seva predisposició a col·laborar en aquest pla, tot i que el Partit Popular va ser el partit que fica l'impost al sol, que si s'ha llegit el PACES és el principal escollo que tingué el desenvolupament d'energies renovables en aquest país. Està molt bé canviar aquesta perspectiva, està bé, de veres. Se tenen que haver fet coses el 2021 que no s'han fet, claro, evidentment. Ja tenien prou en navegar a la pandèmia, perquè estaven fent coses que no havien fet mai. Este document, torno a repetir, és una guia, una orientació, en uns objectius per al 2030. I vostè se pot gastar 5 milions d'euros per aconseguir-ho, se'n pot gastar 10 o se'n pot gastar cap. Depèn de les accions que vostè implementa. Mira, des del 2015 fins ara, 2016, que és quan s'ha adaptat al plan, s'ha fet molt. En governs d'esquerres, en això sí que tinc que donar la raó, en governs d'esquerres de progrés en aquest poble. Se canviaven les luminàries el dia del carrer, llevant les que Diputació havia proporcionat que no funcionaven. Se recorda vostè, senyor Mateu, d'això? Se començava a invertir d'aquests edificis i es començava a invertir-se també en que els edificis foren més sostenibles. S'han aprovat l'ordenança, que molt bé ha dit el senyor Mateos, proposar que, per cert, hi havia una rata de la publicació en el boletí oficial i s'ha tingut que rectificar, per això no estava aplicant-se com cal, és a dir, tenia que assumir l'error i a partir d'ahir, pues, bueno, també és de veres que la pròpia ordenança té un marge cap arrere de 5 anys i, per tant, tot el que està a les plaques està dins de la pròpia subvenció. Després, se va invertir per primera vegada en plaques solars en el pla de la Diputació i se va invertir en futur, és a dir, tenim molt de sostre, tenim molt de terreno per a poder ficar i poder aprofitar. A partir d'ahir, la subvenció que se va anar per a la casa on està instal·lat els serveis socials és per al tema d'eficiència energètica. Europa va iniciar camí. Tenim d'ací el 2030 de temps? Sí. Se ho tenim que creure? També. Per això és important que ho creguem. Així no hi ha participació externa, sinó uns models que aplicar per part de Diputació i per part de l'Agenda 2030. I en això és el que hem de seguir. Anem a fer-ho? Pues depèn de qui governa, jo tinc meus dubtes. Perquè és que se rien de la Conselleria d'Emergència Climàtica i de més, pues ara pues, ja s'ho creu un poquet més. És que ficarien l'impost al sol, ara estan a favor d'aquestes coses. A mi això m'agrada, ¿vale? M'agrada. Què tenim que fer? Ser conscients, ser reivindicatius. Si el govern que està no ho fa, que l'oposició ho reclame. Si el govern que està ho fa, que l'oposició reclame més. Al final tots tenim que lluitar en este mateix terreny i en aquesta circumstància. I m'alegra ja que els partits de l'esquerra estiguin disposats a participar en este assunt. I ja només per acabar, sense ningú tema d'acritud, senyor Valentín,
pàgina 24 del PACES, responsable polític José Felipe García Iborra, regidor de Medi Ambient. O sigui, la pregunta que ha fet... No, PACES. No, estaves hablando, tú has dicho el responsable político del PACES es el alcalde, no. Es el señor Felipe, que es el responsable de Medio Ambiente. Pero bueno, si cualquiera del gobierno te puede responder a lo mismo, con lo cual, quitada la anécdota, no hay más problemas. Me alegro de que algunos vayan a votar y nos esperamos el segundo turno de los que lo tienen menos claro. Es que tiene fijación conmigo. ¿Quiere un segundo turno de intervención, señor Mateos? ¿No? Señor Ventura, usted sí que volía para dir el vot, ¿no? Sí, moltes gràcies. Bé, està bé que vostès facin referència al Covid i que per això no s'aproven els plans en aquest Ajuntament. Jo crec que aquest argument a vostès ja se li escau. Vostès aquest argument ja se li escau. Un document que està elaborat i acabat en el 2020, què necessiten vostès per fer el que han fet aquesta setmana? Què té a veure el Covid? Si el document ja està acabat en el 2020. El normal és que això s'haverà dut una volta estigui el document, una volta analitzat, que s'haverà plantejat, com hem dit, donar participació a la ciutadania, haver-hi participat els grups municipals també, pues que això s'haverà dut a l'Ajuntament i s'haverà votat i que s'haverà posat en marxa, en base a aquest pla, tota una sèrie d'accions. Per tant, o sea, ja està bé, l'excusa del Covid, per favor, ja està bé. Un document que està fet, perquè altra cosa que diuen, no, és que s'estava elaborant i per culpa de la pandèmia no s'ha pogut acabar de realitzar. Bueno, hasta ahí, però un document que ja estava acabat, que ho va reconèixer el tècnic de l'empresa que ens va fer l'altre dia a l'exposició. Per tant, evidentment, ahí un exemple més de mala gestió. Mire, vostè parla que en el Partit Popular l'impost al sol... Mire, jo li podria dir que vostès se queixaven de quan la llum augmentava un 8% i ara que la llum està incrementada en més d'un 100% i que moltes famílies tenen molts problemes per a pagar, són vostès els que estan governant. I fins ara no prenen cap tipus de mesura, ni redueixen l'IVA, ni redueixen els impostos especials, també impostos instaurats en èpoques de govern del Partit Socialista. Però és curiós, perquè en dades d'aquest document, d'aquest treball, resulta que estem ficant com a objectiu que per a l'any 2030 el consum i les emissions se tenen que reduir en un 40% respecte a les emissions que se feien en l'any 2010, i en aquest document se reconeix que de l'any 2010 al 2015 les emissions s'han reduït en un 19%. Del 2010 al 2015 les emissions s'han reduït un 19%. S'han reduït un 19% en el conjunt de la nostra població. Ho fica el document. Del 2011 al 2015, en 5 anys. 2010-2015, 5 anys. Del 2015 al 2030, l'objectiu és el 40%. En 15 anys, un 11%. En consum energètic, l'objectiu era, el consum energètic, l'objectiu és el 27% de reducció. De l'any 2010 al 2030. Del 2010 al 2015 se va reduir un 19%. Per tant, vostè li para molt bé fer les gracietes, però la realitat és les dades estan ahí. En un informe que vostès... Senyor Ventura, passa mig minut, si vol anar acabant. Sí, vaig acabant. Mire, vaig a posar un exemple també de problemes que té aquest document. Vostès parlen en aquest document com una de les accions executar el pla de mobilitat. I diu que pel 2021 estarà executat al 100%. El pla de mobilitat urbana sostenible, el PEMUS, que com vostès saben no està executat pràcticament en res. Per tant,
no sé, és que vostès duen així un document que diuen coses que es tenien que haver fet en el 2021, diuen coses en el document que en el 2021 estaran fetes al 100% i que efectivament no estan fetes. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Bé, doncs a mi no em fa gràcia fer gracietes, senyor Ventura, perquè lo de vostè és lamentable, de veres, eh? Diu que des del 2010 al 2015 s'ha reduït un 19%, ho diu el document, però per falta d'activitat. És a dir, quines accions del 2015, del 2011 al 2015, paliaren, digue-me-les, quines accions? Les llum LED, les de Rus, que canviaren, te'n recordes, Valentín? Que tenien que demanar a l'empresa que les canviara perquè estaven obsoletes i gastaven i consumien contaminaven més? Quines accions s'han fet? Ficar paquets solars? Això, quan se vinga el document del 2023, on se repassa des del 2010 fins al 2023 què s'ha fet, entonces podrem valorar el que vostè està dient. Perquè, mire, les LEDs en el poble s'han ficat en la legislatura passada. L'eficiència dels edificis, la legislatura passada i esta. Les plaques solars se ficaran esta legislatura. L'ordenança que aporta el senyor Mateos, esta legislatura. Què va fer la legislatura del Partit Popular del 2011 al 2015? Digue'm un hito. Digue'm uno. Ninguno. No pot dir-lo perquè no el sap. I n'hi hagués una crisi energètica perquè n'hi hagués una crisi social importantíssima. I és que ara la gent no pot pagar la llum, segons vostè. És de veres. Però ara n'hi ha ajudes a la pobresa energètica. Com vostès governaven, no n'hi havia ajudes a cap qüestió. A cap. De fet, a una regidora del seu partit se li requerirà en aquest consistori i se li va recriminar públicament. Per què? Perquè lleva ajudes de comedor. No vinga per ahir, senyor Mateo, senyor Ventura, no me faig de gràcia, xes de gràcia. Vostès pel clima no han fet absolutament res. I és possible que el PSOE siga cautiu de les grans empreses elèctriques, és de veres. Però una cosa és ser cautius, però per només que estem baix ho creguem, vostès ni és que estan baix. Perquè estan defensant encara el tema de l'impost al sol. Menys que han fet vostès pel clima i per la transformació ecològica d'aquest país, no ha fet ningú. El que vinga darrere, el que faça, ben fet estarà. I això és un document que està viu, que té uns objectius, que no és una bíblia, que s'haguera pogut aplicar el 2020, sí, però claro, vostè en la pandèmia estava en pantufles en casa i nosaltres així intentant fer faena. En la pandèmia en pantufles en casa. I sí, sí senyor, sí senyor. ¿Vale? Ja està bé de tirar en cara que si la... Aquesta gracieta no li fa... Senyor Ventura, ara en pantufles per casa, jo vaig, eh? Jo vaig fent pantufles per les nits després de dutxar-me. Jo crec que no és ninguna falta de respecte, això, no? O sigui, vale? Dir que jo fa gracietes en el que jo parle en este plenari no és una falta de respecte. Home, jo crec que no és una falta vostè de respecte. Vostè té la pell molt fineta, senyor Ventura. Quan li casquen a vostè no li agrada. Ara, vostè pot dir el que vulga, que són graciosos en el plenari. Pues mira, a mi el que fan vostès no em faig de gràcia, perquè això és polític d'aquest ajuntament i d'aquest partit. Intenta transformar la societat que vostès deixaran enrere. Li queda clar? Li queda clar? Això no li fa gràcia, que no? Veritat? Sí, no, tu sí que estàs avançat, sí. Vinga, va. Cap arrere. Vale. Bé. Vinga. A veure. Vaig a... Bueno, va. D'acord? Han fet al·lusió antes la senyora Sánchez, ha fet una pregunta a la senyora Sánchez, a l'alcalde directament. A Valentí no li he contestat perquè no tocava, però a vostè sí que li vaig a contestar. I li vaig a dir algo també al senyor Ventura i al senyor Valentín. El dia 11 de maig del 2022, en eixa caïra que té vostè ahir, on està el de la càmera, ahir va presentar el PACE i el PUAM, els tècnics i els polítics, en aquest cas els que és el govern. Se'n recorda, senyora secretària, senyora secretària, senyora interventora, tots els tècnics ens presentaran el PUAM, per tant, conec el PUAM i conec el PACE, d'acord? Que no hagi estat en la comissió informativa, que no hagi estat en la comissió informativa, perquè vostès també tinguin l'oportunitat de poder conèixer el PACE i el PUAM, no vol dir que no el conega. Però bueno, dit això, senyora Sánchez, vostè ha fet una pregunta antes si diu que van a fer en les plaques. L'ha preguntat. Mire, en el, sabem que ara estem ara en l'ajuda que ens ha donat la Diputació. L'ajuda, senyor Ventura, senyor Ventura, li molesta que parli? Si vol no parli, eh? Jo a vostè li puc donar un minut més, dos minuts més, si li molesta no parli, eh? Li molesta? Sí, però si li molesta que parli o algo, podríem parlar entonces. Senyora Sánchez, en l'ajuda que va vindre d'inversió de Diputació, que són 800 i pico mil euros, una partida gran se'n va a reparar el sostre del multifuncional Carmen Valero. Per desgràcia, aquest sostre està fet des de fa més de 10 anys,
se'n recorden que aquest edifici està ja parat molts anys i, com bé vostès saben, hi ha goteres. Entonces, una quantitat de 100.000 euros o 100.000 euros anirà a parar a la reparació i després una altra quantitat al voltant de 100.000 euros anirà a plaques solars que aniran unes 30... Bueno, va per megues, però jo li vaig a dir en quantitat econòmica. Lo que és l'escola d'adults s'omplirà tot de plaques i serà autosuficient el consum tant per a l'escola d'adults com per al Carmen Valero, i en el sostre del Carmen Valero segurament també després d'arreglar-lo també se ficarà tot ple de plaques per a fer el que li vaig comentar en el seu dia, que és la cooperativa o la comunitat energètica, d'acord? Per a poder donar a la gent del voltant, a menys de, crec que són 100 metres, una cosa així, que puguen agafar-se i poder donar-se d'alta i pagar menys per la llum que nosaltres mateixos generarem. Per tant, l'Ajuntament de Silla farà una inversió de vora 200.000 euros, dels quals 100 seran per a reparar el sostre i 100.000 per a plaques. ¿Vale? Bé, contestada la pregunta, vots a favor de la moció? Estem parlant del PACE, eh? Se n'ha anat a tots els puestos, ha discutit tot això. Vaig en contra? Abstencions? Punt 3, modificació puntual de l'ordenança municipal de regulació d'usos i costums de l'àmbit rural de Silla. Aprovació inicial. Senyor Felipe García, per favor. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bueno, tal com ha dit el senyor alcalde, avui portem el ple per l'aprovació de la modificació puntual de l'ordenança d'usos i costums de l'àmbit rural, el qual per incluir un nou article que regula el règim de tancament dels camins municipals de la Marxal. Voldria recordar el motiu d'esta modificació. Va ser fruit d'unes diverses peticions presentades, una queixa particular i un escrit de tots els representants dels tancats, els presidents dels tancats, per demanar el tancament per l'objectiu de protegir i de preservar el que són els motors per evitar els robatoris, el vandalisme que existeix avui en el parc natural. Tots sabem que puc dir que un motor que deixa de funcionar, pues, la veritat que perjudica un poc el que és la criança de l'arròs durant el període d'ell. Dit això, les conclusions que quedarà sujet del tancament serà d'acord amb peculiaritats concretes determinades per l'Ajuntament i consensuades per tots els tancats. L'horari de tancament serà de 20 hores a les 8 del matí del dia següent. El període serà des de l'1 de maig fins al 30 de setembre, tot el que és el període de lo que és la criança de l'arròs. El president de tancar seran els que seran com la competència d'ells d'obrir i tancar el que són els camins. Els camins, pues, estaran oberts a tot el que és a qualsevol vianant o qualsevol que no estigui motoritzat, una bicicleta, per exemple, els propietaris i els treballadors que vagin a treballar el que són en els camps. El pas s'haurà de facilitar, se facilitarà el pas per al voltant de lo que és el tancament, per a que puguen passar bé. I haurà un cartell indicatiu en el que el tancament en les condicions fixades per lo que de lo que marca lo que estem fent en esta ordenança. L'autorització del tancament se demanarà per part dels presidents un mes abans de la data de la tancada, en prèvia petició formal i en representant, que siguin seran segurament els representants o els presidents dels motors. Val? Abans d'acabar, m'agradaria així dir que esta modificació ha estat en consulta pública des del 2 de maig fins al 16 de maig i no ha hagut cap proposta ciutadana. I ara, després d'este ple, d'esta votació que anem a sorgir, pues, passarà una informació pública en un termini de 30 dies per si presenta alguna reclamació o alguna suggerència, i en cas de no presentar ninguna suggerència, ninguna reclamació, pues, s'entendrà definitivament que estigui aprovada. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor García. Alguna pregunta abans d'intervenció? Señor Mateos, la intervención.
Sí, nosotros nos felicitamos con la propuesta que traemos aquí al Pleno, porque de alguna manera regularizamos algo que entendíamos que antes pues, se hacía de manera arbitraria, había caminos donde no había conflicto y en otros sí que podía haber. Creemos, evidentemente, que todo corte de un vial público tiene que estar regularizado y, evidentemente, pues, bueno, nos hubiese gustado que hubiese tardado menos, ¿no? Porque creo que ya más de un año y medio con este tema. Pero nosotros sí que vamos a hacerle un ruego y es, evidentemente, tenemos regularizado aquí ahora en la manera en la que se va a cortar, pero no hablamos ni decimos con qué elementos se va a producir el corte, ¿vale? Sí que, evidentemente, queda claramente la ordenanza que se tendrá que permitir el paso de peatones y ciclistas para que, evidentemente, pues puedan transitar sin ningún tipo de problema. Pero creo que estamos en el Parque Natural de la Albufera, tenemos que cuidar la imagen, la estética, y creo que lo que no puede ser de recibo es que cada tancad pues, cierre pues, con los elementos que tenga, ¿no? Es decir, uno puede ser una cadena, otro puede señalizar con una bolsa, con alguna señal que indique un prohibido. Yo creo que estamos en un elemento con un alto valor turístico y paisajístico y creo que deberíamos de también cuidar la imagen. Por tanto, yo lo que sí que les pido es que, pues hombre, tenemos esta ordenanza aprobada, pero que en un periodo de tiempo sea el propio ayuntamiento quien adecente el acceso, que estabilice el punto en el cual se tiene que cortar y que sean unos elementos estándar para todos los caminos y que con eso todo el mundo entienda que no forma parte de un camino particular, que es el corte que tiene definido el ayuntamiento cómo se tiene que hacer y que también responde a determinados criterios paisajísticos, ¿no? Porque si va uno a determinados caminos ahora, pues la imagen es un poco lamentable. Evidentemente, el que cierra lo cierra pensando, pues tengo que cortar, lo necesito, pero creo que desde la Administración y en este caso desde el Ayuntamiento también tenemos que velar por otros aspectos. Señor Ventura, intervención. Sí, moltes gràcies. Bé, per nostra part, bueno, tot i tenint en compte que s'està plantejant una proposta que, segons se'ns va dir en comissió, s'havia parlat en els presidents dels motors i que, evidentment, és una proposta que persegueix la raó d'interès públic i d'interès general, sobretot per facilitar la seguretat i la protecció de la zona de la Marchal i dels seus arrossars per tal d'evitar els robatoris i el vandalisme dins de tot aquest àmbit. En aquest cas és una manera d'ordenar-ho i si està parlat en els presidents dels motors anem a recolzar la proposta. Gràcies. Moltes gràcies. Per acabar, senyor Felipe. Bueno, per contestar-li a Valentín, que és razonable el que acabes de dir, es algo que ya lo tenemos previsto, ¿no? O sea, da que dar la imagen y más en un parque natural como lo que tenemos, pues el cerramiento, pues que sean todo lo que marcaremos desde la oficina técnica, al igual como la cartelería. Gracias. Muchas gracias. ¿Pueden hacer una segunda intervención? ¿Señor Sánchez? ¿No? ¿Señor Sánchez? Sí, no, anem a votar a favor, evidentment, perquè consideren que els camins de la Marchal han d'estar oberts durant el dia. I també està molt bé aquesta puntualització, aquesta incorporació, que és una nova proposta que vostè ha d'executar, que és pues, que tinga unes cadenes i uns postes que siguin estètics o que siguin respectuosos amb els materials que estan autoritzats per al Parc Natural de l'Albufera. Per tant, acabem en aquest tema molt bé perquè estarem tots d'acord. Moltes gràcies, senyor Sánchez. Vale. Vots a favor? Deduïs que per unanimitat? Moltes gràcies. Vale, passem al punt número 3.8. Conveni entre la Diputació Provincial d'Albacete i la Diputació Provincial de València per a la posada a disposició de la localitat, aplicacions i eines d'administració electrònica que integren la plataforma Sedipualba, incorporació. Bé, bueno, és un tràmit més bé burocràtic. N'hi ha alguna pregunta al respecte? Alguna pregunta? Alguna intervenció? Passem a votació? Sí? Vots a favor?
Vale, unanimitat. Moltes gràcies. El següent punt crec que és un punt que ha dut el Partit Popular. La moció del Partit Popular insta al Consell de la Generalitat a declarar per situació d'emergència de caràcter fitosanitari l'excepcionalitat... Bé, tot bé? Sí? L'excepcionalitat en la quema de residus vegetals generals generats en l'entorn agrari o silvícola i al Govern de la Nació a modificar la llei 7/2022 del 8 d'abril de residus i sòls contaminants per a una economia circular. Senyor Ventura, va vostè a exposar? Ja. Vale, a veure, passa-me-la. Sí, explíquela, senyor Ventura, si vol. Sí, vale, moltes gràcies. Si em permeten, perquè està evidentment totalment relacionat, explicaré molt breument el que és la moció i també la justificació de l'esmena que hem presentat nosaltres mateixa. Miren, com vostès saben, se va aprovar el 8 d'abril la llei 7/2022 per part del Govern d'Espanya, la llei de residus i suelos contaminados para la economía circular. Esta llei no permetix, amb caràcter general, la crema de residus vegetals generats en l'entorn agrícola i silvícola. On, per exemple, pues, no es poden cremar les podes dels frutals i també les restes del cultiu de l'arròs. I únicament es podria cremar amb caràcter excepcional si es pot obtindre una autorització individualitzada i sempre i quan, de manera excepcional, com dia, i per raons de caràcter fitosanitari, i sempre i quan no es puga donar altre tractament. Evidentment, quan se va aprovar aquesta llei i es va publicar, i amb efectes del 10 d'abril, això va provocar bueno, que no se pogueren realitzar les cremes, les incineracions, perdó, i es va provocar una gran inquietud per part dels llauradors. I en concret, el regidor ho sap, que en la reunió que tinguem en el Consell Local Agrari del mes de maig, pues, n'hi havia confusió i evidentment pues, estaven intranquils per el fet de l'aprovació d'aquesta llei. El Partit Popular, no sols en els ajuntaments, sinó en altres ajuntaments i en altres administracions, hem presentat propostes en aquest sentit i en concret varen presentar una moció en la que, per una part, instàvem al Ministeri a que es modificara la llei, a que, per una part, els restos vegetals que es generen no se consideren residus, sinó que tinguin altre concepte, i es modifiqui la llei eliminant un apartat de l'article 27, de l'apartat 3 de l'article 27, per a que no existirà este problema. Per una altra part, s'instava en la moció que havíem presentat a la Generalitat a declarar la situació d'emergència, l'excepcionalitat que permetís la llei, a declarar la situació d'emergència per raons fitosanitàries i per al control de plagues, i així, de manera excepcional i prèvia autorització, tal com està previst també en la llei, es pogueren cremar les restes vegetals de les podes. Bé, tras el debat que varen tindre en la comissió informativa de la setmana passada, i tot i tenint en compte que efectivament la conselleria el 18 de maig va publicar una resolució en la que efectivament s'arreplegava aquesta excepcionalitat i que per tant, amb aquesta excepció i amb sol·licitant l'autorització prèvia i de manera justificada, se podrà sí que se podran cremar aquestes restes. Evidentment, nosaltres volíem canviar la proposta, donat que efectivament l'instal·lar la Generalitat que faci algo que ja s'ha resolt, pues, evidentment no té sentit. Però, efectivament, això era una part, i una altra part era la proposta dirigida al Ministeri. Bueno, i tot
que per la nostra part anàvem, volíem buscar el consens, bueno, pues hem estat mirant i efectivament en la Diputació de València se va arribar a un acord per la majoria dels partits. I per tant, la proposta que hem presentat com a esmena és una proposta en la que se continua mantenint algunes coses respecte a lo que és el Ministeri, fonamentalment lo que se sol·licitava al Ministeri, i bueno, lo de la Generalitat, lo que era la resolució de declaració d'emergència, evidentment, quan ja està tret, pues no se li demana, encara que sí que se li fa una petició. I si volen, de manera molt resumida, dir com quedaria la part dispositiva de la proposta que finalment proposem que s'aprove avui per el plenari. Per una part, instar al Ministeri per a la Transició Ecològica que los restos de podas dentro del ámbito agrícola y silvícola no sea considerado como residuo, sino como subproducto vegetal originado de la actividad agraria. Modificar la Ley 7 del 2022 con el objetivo de volver a la situación previa a su aprobación en relación con la quema de subproductos vegetales generados en el entorno agrario o silvícola. Que se trabaje de manera coordinada con el sector agrario ante cualquier modificación normativa que pueda afectar al mismo. Y que se emita una nota interpretativa que se permita durante un periodo transitorio en el cual la actividad sea considerada autorizada, por ejemplo, y en concreto para las entidades locales que cuenten con un plan de quemas. Al mismo tiempo, que se resuelva la posible contradicción del articulado y clarifique cuándo los restos agrícolas han sido considerados residuos y cuándo estos se consideran de utilidad en la actividad agrícola. Esta sería la parte de instar al Ministeri. Y por una otra parte, instar al Consejo de la Generalitat a promover alternativas a las quemas y que a su vez inste al Gobierno de España a establecer líneas de ayudas en el ámbito estatal para que las entidades locales puedan adquirir maquinaria y recursos para el tratamiento de los restos agrícolas, así como analizar otras medidas de racionalización de las quemas dependiente de las condiciones atmosféricas. Bé, esta es la propuesta que presentem, que tal cual va ser plantejada de manera conjunta per el Partit Popular, per el Grup Socialista de la Diputació i hi ha tres partits però que no tenen representació en este Ajuntament i que va ser votada i aprovada per unanimitat. Per tant, avui és el que els proposem i que esperem que també tinga el vot a favor de tots vostès. Gràcies. Bueno. Anem a votar la inclusió de la esmena del Partit Popular. Vots a favor? Vale? Vale, ja està inclosa. Entonces, el senyor regidor ja ha explicat la moció. Volem fer alguna pregunta abans d'intervencions? Si fa falta intervenció, perquè vostè diu que aquesta mateixa proposta se va dur a la Diputació i tots els grups polítics que estan a la Diputació la van aprovar. Alguna intervenció? No? Alguna intervenció? Moltes gràcies. Bueno, jo en primer lloc diria al senyor Ventura que m'alegre que després de la comissió que per lo menos tot el que vàrem aportar i tot el que vaig aportar vostè ha canviat un poc el tema de lo que realment insta el Ministeri o insta la Conselleria. Val? Després de veure que va haver una resolució abans de presentar a vostè la moció i després d'esta llei estatal que se va fornicar. Bé, jo sols dir que el 8 d'abril, tal com ho ha dit vostè, pues se va entrar en esta llei en vigor, que regula en caràcter general la permesa del no cremar de lo que és residus en l'entorn agrari i silvícola. Únicament es podrà permetre en caràcter excepcional i individualitzat, conforme ha dit. I esta llei estatal, pues, ha delegat per al que ho regule les autonomies, val? Per la seva peculiaritat, perquè cada autonomia té la seva peculiaritat. No és igual així que una autonomia que tinga, una comunitat que tinga pues, més vessant forestal que el que és el cultiu. Val? I com vostè ha dit en la moció, que vostè ho explica, així en la Comunitat Valenciana tenim un 70% de lo que és massa forestal i un 30% en cultiu, sent un 25% el que és el cultiu de cítrics i alguns arbres frutals la resta. Val?
la conselleria immediatament després de resoldre aquesta llei, pues, automàticament actuar sobre aquesta llei, clar, veient sempre els informes que li remarca la Direcció General d'Agricultura, en el que diuen, perquè són sabedors, el que diuen que és convenient en molts cultius realitzar una crema controlada de les restes vegetals per raons fitosanitàries, el qual s'exposen que les plagues agrícoles present actual pues en els camps valencians i en els seus diferents cultius i que no és possible tallar els mètodes alternatius, pues l'única solució seria la crema. O podria ser obligatòria en el control d'alguns organismes nocius que, de quarantena, que també l'única solució seria la cremada aquesta. Com també és necessari, com també per a fer les seves cremades, i ho sap també la conselleria, que són controlades per a fer viables cultiu, pues el camp que resulta impossible que puga cedir tot tipus de maquinària per fer els treballs, per exemple tractors, trituradores o pulveritzadores. Està clar que en la nostra comunitat la crema és molt tradicional i molt efectiva. Bé, dit això, sí que li tinc que dir que en base de tots aquests informes que conselleria ha rebut de la informació per part de lo que és la Direcció General d'Agricultura, el 18 de maig publicava una resolució en el que en el Diari Oficial de la Generalitat aprovant les instruccions a seguir per a otorgar l'autorització individualitzada i excepcional a què fa referència l'article 7 en el pàrraf 3 per a les cremades controlades. Aquestes autoritzacions poden ser individualitzades o poden ser conjuntament per una entitat local, com pot ser, per exemple, com pot ser el Consell Agrari. Mire, jo crec que, senyor Ventura, que la Conselleria d'Agricultura treballa més que mai en el sector agrari, al costat de lo que és el sector agrari, i li assegure que qualsevol modificació puntual en el sector agrari és sabedor. Nosaltres, vostè ha instat el que és el tema del Ministeri, jo ja li he comentat que ja li dic que li delega en les autonomies per la seva peculiaritat, i vostè en el primer punt que insta el Ministeri de Transició Ecològica en la que diu que permita una nota interpretativa, pues la veritat és que ell el dia 10 o el dia 13 de maig sí que va fer una nota realment en Forestal de la Generalitat, no? I el que va comentar és el tema de donar la ixa cremada a tots aquells que no tingueren un pla local de cremades, val? Hi ha qui té un pla local i hi ha qui no el té. I el que no tenia, pues, tenia opció a seguir, a igual com estava fent últimament, demanant la sol·licitud i feien les cremades. Al no tindre el plan, pues, a tota aquesta gent pues, s'ha donat un termini de 3 anys, s'ha donat un vigor en 3 anys, perquè, clar, esto es un tema que la Generalitat sap lo que és el camp valencià i les queixes que havien tingut per qualsevol sindicat, va comprar la Unió, que igual cooperava, que per qualsevol treballador, i sap el que s'està patint, i sap de la forma que se crema així. Però bueno, és un tema que està obert, el camí està obert, jo estic segur que la Generalitat té que treballar a fondo, i treballarà a fondo, perquè ja com li he dit, està al costat de lo que és el sector agrari, i ell lo que així lo important d'aquest tema és pues lo que li he dit abans a Valentín, fer un pla local de cremades on podem nosaltres ser competència nostra i podem sorgir. Ja no per a fer ixe llistat o ixa sol·licituds, no? O sea, ja podem nosaltres per a fer-ho. En molts pobles del voltant n'hi ha qui el té i n'hi ha qui no el té, perquè era un tema de que a partir d'abril s'ha ficat un poc més fort. Ja l'any passat ja començaven les cremades de lo que era la palla de l'arròs. I bueno, dir-li de que instar al Consell, pues jo crec que el Consell crec que està fent molt bona faena, crec que no li fa falta comentar-li lo que té que fer, sap lo que té que fer. Moltes gràcies, senyor García. No havia agarrat el temps.
creia que anava a contestar-li, però no li agrada el temps. Si es tarda més de 5 minuts, ho sé molt, ¿vale? Però tampoc volia tallar al senyor García. Per a tancar, senyor Ventura. Bé, pues, moltes gràcies. Vaig a quedar-me en lo positiu, que entenc que van a recolzar la proposta. Entenc que no hauria de ser menys, perquè si és una proposta que el seu propi grup, tal com està, el seu grup, me referís al seu grup en la Diputació de València, ha redactat també aquest document conjunt al Grup Popular i altres grups que no tenen representació i que posteriorment ha sigut votat per unanimitat en el ple de la Diputació, pues, bueno, vaig a quedar-me en això perquè vostè ha fet una sèrie de consideracions que jo no compartís respecte a les tasques de la conselleria i de més, però jo en això ens agradaria a ser possible que el tema es queda per unanimitat i no vaig a entrar en aquesta part de la seua intervenció. Me queda la part positiva de que vostès van a recolzar la proposta i en el que queda tant d'instar al Ministeri, molt important, perquè efectivament la conselleria ha resolt i ha fet la resolució mentre la llei estiga com estiga, ¿vale? Que és efectivament donar l'autorització perquè es puguen fer les cremes de manera excepcional i sempre i quan se faci la sol·licitud, però evidentment això va a suposar tota una sèrie de tasques i de feines burocràtiques, tant per als que tenen que sol·licitar com per als que tenen que després resoldre-ho, i per tant la línia ha de ser d'instar al Ministeri. I tal com han fet el seu grup i el nostre en la Diputació de València, esperem que finalment se faça pel Govern d'Espanya. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Bueno, vaig a favor de la moció, vaig en contra, abstencions, moltes gràcies. Acabat l'últim punt de l'ordre del dia, anem a passar a pregs i preguntes. Senyor Mateos. Sí, son tres preguntas. Una es respecto a una noticia que salió en prensa respecto del autobús, no el que se coló en el paseo inferior, sino respecto al transporte colectivo nocturno, ¿no? Que se nos anunció y se nos prometió por parte de la consellería y a fecha de hoy pues no lo tenemos todavía ni sabemos nada. Entonces era saber qué se está planteando por parte, en este caso, del ayuntamiento, porque entendemos que el servicio sí que es importante. El segundo es respecto del centro de salud, saber en estos momentos en qué fase se encuentra, si se ha tenido alguna reunión más, en este caso, con la Consellería de Sanidad, tenemos alguna propuesta ya concreta de centro de salud nuevo, ubicaciones, hay algún compromiso ya por escrito. Y el último sería, pues, será que a lo mejor soy un poco pesado, ¿no? Pero bueno, también lo era con lo de las placas solares, con la ordenanza fiscal, ¿no? Que al final pudimos rectificarla. Y es el tema de los recibos que se pagaron en pandemia del impuesto de tracción mecánica, que algunos se pagaron con recargo. Y seguimos todavía teniendo ese tema pendiente. Entonces, sí que me gustaría saber si se ha hecho alguna gestión con la Diputación a los efectos de que alguna comprobación con algún recibo o algo concreto. Porque ya me parece que ya son 2 años los que llevamos con esta reclamación. Muchas gracias. Señora Interventora, ¿vol contestar vostè la última pregunta, per favor, sobre el tema del recàrrec de l'impost de vehicles? Es que ya no recuerdo porque en su día, hace tiempo, pues se hizo la consulta a Diputación y se hicieron las... pero bueno, no se ha hecho nada más. Ahora mismo no recuerdo, tendría que volver a retomar la situación. Pero... Creo que era un recibo por 27 euros o 21 euros, sí, puede ser. Sí, o sea, yo lo que sí vimos es que no tenía una relevancia tal como para... O sea, que la importancia económica al final de lo que había no merecía a lo mejor hacer.
a llevar a cabo otras actuaciones, pero... Puedo decir, yo es que creo que ese listado que se facilita, hay algo que no está bien. Ya. No creemos, sí, claro, alarma social. Si es solo un recibo por 21 euros, no creemos, no, alarma los social. Los datos facilitados por diputación, eso era... Pero no obstante, sí, te pasas a Valentín y lo vemos. Si sabes quién es, que venga ahí. Yo lo que solicito es, entiendo que cuando la gente paga el recibo se sabe la fecha del pago. Entonces hubo gente que pagó fuera del plazo donde se dijo que no había recargo y se le hizo recargo cuando pagó ese recibo. Bueno, vamos, la señora interventora dice que hace mucho tiempo se que sacó un listado por parte de Diputación con esos casos y había un recibo de 27 euros. Uno. Y Diputación nos dijo, vas a iniciar un procedimiento por 27 euros con la que tenemos aquí ahora liada, ¿o qué? Y pues ahí se quedó. Un recibo, 27 euros. Que es el listado que tú dijiste, yo esto no lo veo claro. Ya tienes que hablar con Diputación. Si es lo que ellos nos pasan, ellos son los que llevan la parte de cobro de bancos y demás, y la ejecutiva, que es la que nos dicen, pasa ejecutiva esto, y pasó un recibo por 27 euros. Es... No, no, es que es así, ¿eh? Yo no estoy hablando de la que pasó a vía ejecutiva, ¿me entiendes? Yo estoy hablando de recibos, que la gente fue a pagarlo al banco, donde se hizo la campaña por este ayuntamiento diciendo que el plazo se ampliaba y que no se pagaría con recargo, y la gente lo pagó con recargo. No estoy hablando de vía ejecutiva. ¿Esa gente ha presentado una reclamación por escrito al ayuntamiento para que se eleve a la diputación? Claro, es que eso, el procedimiento es ese. Y si preguntó al ayuntamiento, se le diría eso. Es decir, si usted ha pagado esto, por favor, reclame. Es decir, presente las pruebas, presente cuando pagó el recibo, porque sería pagado por ventanilla. Claro, eso es lo que se dijo en su momento, que la gente que había tenido esa circunstancia lo reclamara. Porque luego, cuando vas a hablar con diputación, no hay reclamaciones. Y solo hay un caso de esa característica, 27 euros. Claro, pues no da lugar a una reclamación colectiva. Vale. Bueno, pues si conoce usted a la persona que realmente está afectada o a las personas, coménteselo, porque es lo que dice también mi compañero, tendrán que hacer una queja por escrito, ¿de acuerdo? Vale, respecto a la noticia que está saliendo en prensa esta semana sobre el autobús nocturno, efectivamente, incluso me he puesto yo en contacto también con la Dirección General para decirles que el año, creo que fue en el año 2017, creo que lo publicaron, pero estaba en ustedes saben que estaba en precario. Era la Dirección General de, en este caso, era de Obras Públicas, Transporte y Movilidad, creo que era, Carlos Domingo, director general, en aquella época, en la que se nos dijo que estaba en precario el servicio, pero creo que continúa todavía en precario por una serie de incidencias que hay en el tema de intervención o del tema jurídico, y entonces sí que es verdad que estamos reivindicando que no solo las poblaciones perimetrales o solo las colindantes con Valencia tienen derecho, sino que todas las demás. Recordar que en un principio era de Silla-Valencia el área que afectaba, y luego Picassent reclamó también, y al final era Picassent, Alcácer, Silla, etcétera, hasta allí. Entonces lo hemos reivindicado y yo creo que vamos a ver si también lo conseguimos, efectivamente, y además yo creo que es necesario, siempre hablando de sostenibilidad y de medio ambiente y seguridad, y es necesario. Respecto al centro de salud, sí hay movimientos, señor Mateos. Hoy he estado en la Dirección General en Valencia, esta mañana a las 9, y la verdad es que están haciendo el plan funcional y la ubicación que le hemos dado exactamente, no voy a decir el sitio específico, pero va a ser, teóricamente lo que les hemos dicho es que estudien en una zona totalmente opuesta a la que está ahora y que se queden los dos centros de salud. No queremos que la población se desplace solo a un centro de salud, sino queremos dos centros de salud. Y hemos dicho también por escrito que si puede tener especialidades, mucho mejor. Y están valorándolo y lo están haciendo ahora el plan funcional. Va bastante bien, pero no quiero tampoco generar falsas esperanzas ni hacerme ilusiones. Hoy mismo hemos estado hablando de eso. Señor Ventura. Señora Sánchez, discúlpeme. Discúlpeme, señor Sánchez. Sí, tinc dos preguntes i un prec. Volia saber si l'Ajuntament, crec que ho vaig veure publicat en el Diari Oficial, crec que ha rebut una subvenció del Pla Corresponsables, pot ser,
M'agradaria saber de quin import estem parlant i quines activitats s'hi van a fer i com s'accedís a participar les famílies que vulguin optar a aquests serveis per a la conciliació familiar i laboral. No sé quina regidoria ho du, perquè entenc que és transversal, igualtat, infància, joventut, no ho sé, o l'alcalde, que hauria de saber-ho tot. Volia també preguntar a la regidora de Benestar Social en quin moment es trobem ara en llista d'espera de la dependència, si complim els terminis diaris legals. Jo sempre ho preguntaré, sóc un poc pesat, però vull estar tranquil·la per si m'ho pregunten per el carrer. I després m'han fet un prec i jo no sé massa bé això com funciona. Són treballadors que van al polígon d'Almussafes i tornen, pues, suposo que fan torn de nit, i tornen a fosques i segur que a ells no els passa perquè són del poble, però segur que la gent que torna per l'avinguda Alacant diu que està molt fosca la redoneta de la rotonda que n'hi ha a l'altura de Sàvia o un poc més cap allà, a lo del Cisne. ¿Vale? Segur que està molt fosca i ja han tingut que desatascar d'allí dalt de la rotonda un parell de companys que se veu que la visualització, com se veu de junt el poble il·luminat, pues, s'acaben menjant la rotonda perquè no està il·luminat, o això diuen. Seria cosa de que la policia local farà un informe i si se pot posar algun dispositiu de presenyalització, com que suposa que venen les persones cansades d'estar treballant tota la nit a la matina, pues, no vas en el mateix estat, no? Que quan te'n vas. Moltes gràcies. Per a que ho mireu. Agafa el prec i per seguretat el que siga, per supost que sí. Per supost. I és de baix consum també, perquè també me l'han dit que si s'il·lumina que siga de baix consum. Vale. Home, exigències tampoc, eh? Respecte a la llista de d'espera, me pareix molt bona pregunta, és molt bona pregunta, perquè sigues de veres que n'hi ha que anar reduint-la al màxim. Com estem? Estamos por debajo del establecido, que son 6 meses, y estamos a 2 o 3 meses aproximadamente. Estamos muy bien. Hay que apretar más. Y hay que estar a -1. Ayuntamiento. Vale, Carmen Giner. Lo que es la pregunta que hace sobre el tema de la subvención, sí. Esta. Sí, la subvención pertenece al Ministerio de Igualdad. Era fer una bolsa de corresponsabilitat a menys de 14 anys. Aleshores, el que estem fent ja és, no sé si ho heu vist, a què es folla, us te referiries a això que ho veuries per les xarxes. És per les vesprades, està fent diguem, una escola d'iniciació multiesportiva. Tot el que s'està fent no és per a que els xiquets aprenguin futbol, perquè això ja tenen les seues activitats, sinó que és per a que les famílies, pues, puguen conciliar la vida laboral i això. I entonces és molt lúdic i és molt lliure, perquè pots anar un dia conforme te vinga bé tu. També els dissabtes estem fent pels matins, dissabtes creatiu, que està tenint molt d'èxit, al igual que l'escola a l'anglès, i com ja dic, no és res de fer deures, és tot lúdic. Encara, igual que l'anglès, no es repàs en anglès, encara que parlen les mestres en anglès, però és tot xocs i per a divertir-se, perquè un dissabte, pues, no és per a això. I bé, després estem utilitzant-la també per a més projectes, com seria el campament, totes les escoles d'estiu. Una de les escoles que ens ha quedat penjant, que a mi me feia especial, que tenia especial interès, era l'escola d'anglès, però no ha pogut ser, perquè s'havia de fer en un espai, en un col·legi públic, i ara avui dia un estava ocupat per l'escola d'estiu i els altres estan en obres. Així és que ens hem tingut que reinventar i hem oferit uns, diguem, com l'escola d'estiu, però que s'allarga fins a les 4:30. I ho han fet ara un poc més a última hora, però jo la veritat és que estic molt contenta amb el meu tècnic d'infància, perquè ja s'ha sabut reconduir
i també molt contenta per haver rebut aquesta subvenció que, no, que molts pocs pobles l'han aconseguit perquè no s'han enterat. I així és que és una cosa a celebrar per a Silla. Moltes gràcies. Senyor Ventura? Sí, senyor Sánchez, voy a dir algo. És que faltaria saber com s'apunten a aquestes activitats les famílies que vulguin participar, vale. On tenen que adreçar-se, on està la inscripció, és per telemàtic? O... Sí, disculpa, se m'havia passat. No, pots anar a la nau jove. A l'espai també te donen informació i crec que també els últims és sí que se pot fer per via telemàtica entrant a femescola.es. Vale. Qui del Partit Popular, qui vol parlar? Sí, moltes gràcies. Sí, són diverses preguntes i algun prec. Per una part, ho vam preguntar ja en la comissió informativa de la setmana passada i ens van informar que en aquell moment encara no estava feta la declaració d'emergència de l'obra del sostre del col·legi Verge de Desemparats. La pregunta és si ja s'ha rebut la declaració d'emergència de l'obra i, en cas que no sigui afirmativa, que quines accions tenen pensats prendre, donat que ni siquiera s'estan complint els plaços que li van informar a la regidora respecte de les actuacions que s'anaven a fer i que la regidora va informar als pares de que per al 15 de juny s'iniciarien les obres. D'acord amb l'informe o en el correu electrònic que s'havia rebut respecte d'aquestes actuacions. Per tant, saber si ja s'ha rebut aquesta declaració d'emergència i si no és així, que quines accions tenen pensats plantejar. Per una altra part, respecte a les activitats extraescolars, volguem saber, en aquest cas, quin és el motiu de per què el Col·legi Sagrada Família, en principi, no pot participar en aquestes activitats extraescolars que se van a subvencionar per part de l'Ajuntament. Per una altra part, volíem fer-li el prec de que se millore tot el tema del manteniment de les vies públiques, incloent el que són les entrades i les eixides de la nostra població, donat que el deteriorament que tenen i que estan provocant determinades dificultats de trànsit en els vehicles. Per una altra part, i també en aquesta línia, sol·licitar-los millora en el tema del manteniment de la senyalització de les vies públiques. Efectivament, l'altre dia ho vam preguntar en comissió també l'incident o accident que es va produir en el pont de l'avinguda de Reis Catòlics, País Valencià, que l'autobús es va quedar enganxat, evidentment, independentment de la responsabilitat del conductor, pues, evidentment n'hi havia una senyalització que no estava, vale? i que no s'havia reposat i que s'ha reposat encara que de manera incompleta posteriorment. És un tema que hem comentat ja en altres ocasions i que considerem que se deu de millorar el manteniment de les senyalitzacions. N'hi ha senyals que evidentment estan desfasades i que se deurien de retirar i que estan ahí després de molts anys. En la mateixa avinguda d'Alacant, pues, encara està una senyal que posa velocitat màxima 80, quan la velocitat màxima és 30, i, per exemple. I per una altra part, alguns veïns ens han fet arribar queixes també respecte bueno, que per el centre del poble estem tenint problemes ja de panderoles i que per tant seria necessari que s'incrementara el servici de tractament per evitar aquest tipus d'insectes i també en l'avinguda d'Alacant, no sols de panderoles, sinó també de rates. Gràcies. Moltes gràcies. Respecte al tractament, tenim conveniat en una empresa que vostè ho sap i se fan els tractaments que
tots els anys, no sé si són tres tractaments a l'any, i sí que és de veres que n'hi ha puntualment, doncs n'hi ha focos de panderoles per qualsevol qüestió, potser perquè estan en obres o perquè n'hi ha un animal mort o per qualsevol cosa, i aquests focos se notifiquen i s'actua directament. És a dir, està el tractament universal o estàndard que se fa a lo llarg de l'any en totes les els arbellons i després pues, el puntual, no? Per lo que li he dit, perquè moltes vegades pues, hi ha algun animal mort o algo i se creen. Per tant, el que li diria a aquesta gent que li ho diu, que a mi també m'arriben, i quan m'arriba parla la senyora Pilar o parla de Menino, que és el tècnic competent, i automàticament va a l'empresa sense problemes. Ens fa el càrrec que tinga que fer i ja està. Però se fan, li diga a aquests veïns o veïnes que es fiquen en contacte en l'oficina de salut pública o en la regidora i anirem en un moment. Respecte a... Hi ha una cosa que no... O igual no li ho han explicat bé o no... O sí que ho han explicat però no ho ha dit vostè. L'Escola Sagrada Família ha decidit ella no incluir-se dins de les extraescolars. El motiu és... ¿vale? Mentre jo sigui alcalde, l'Escola Sagrada Família es va tractar exactament igual que un col·legi públic. També li ho dic a vostès i a tot el món que està mirant-me, com s'ha fet sempre. Per tant, s'ha donat l'oportunitat, però no ha volgut acollir-se, els seus motius tindrà, d'acord? No el mateix no ha volgut que no li han deixat. Respecte a el Virgen de Desamparats, senyora regidora. Gràcies. A veure, ja tenim la declaració de... La declaració d'emergència ja ens l'han passat, ¿vale? I avui mateix he tingut una conversa amb l'arquitecte que el dimarts que ve a les 10:30 ens reunirem per poder ja dir-nos quan es començaran les obres. Però bueno, així la tinc ja la declaració. Si vols que te la passi, te la passi. ¿Vale? Vale. Respecte al... N'hi ha una cosa i un matí si en això acaba. Sé molt el que li ha passat al senyor este de l'autobús. Menos mal que no han hagut danys personals, han sigut tot materials. Un galibo no és una senyal, perquè si fora una senyal obligatòria tindríem 8.000 denúncies damunt de la taula i haurem pagat, jo crec que el poble de Sillà no tindria prou per a pagar tots els destrossos que se fan en totes les furgonetes i tots els cotxes. I el poble de Sillà el que està és molt ben senyalitzat en que tenen que anar a 30 per hora. Antes d'arribar a qualsevol galibo n'hi ha tres senyals, que són senyals de prohibició. Per això a este senyor li se fica una denúncia també, inclús després de tindre l'accident d'haver-se botat la senyal de prohibició per haver-se passat el túnel, i més dos passos de cebra, és a dir, sé molt el que li passa a este senyor, però el que li passa a este senyor li puc dir que en la població de Sillà tenim una mitja d'un enganxe per mes, un enganxe per mes aproximadament. ¿Vale? Visquem, estem vivint en un poble on tenim túnels, els túnels tenen el que tenen, altres pobles com Alfafar són més perillosos que tenen pas a nivell, nosaltres tenim túnel. Qui s'enganxa normalment? Pues mire, este senyor que va declarar, i a més va declarar pues, que li s'havia anat, o sea, li se n'havia anat, s'havia eixit de la seva ruta, li se n'havia anat el sant al cel i gràcies a Déu que no es vota un semàfor en roig perquè haurà sigut inclús pitjor, d'acord? Per tant, sempre hi ha que veure la part positiva. I les altres accidents que tenim normalment en el túnel de Sant Rafael, que mai ha hagut gàlibo, túnel de Sant Rafael mai ha tingut gàlibo, mai en la vida, els altres sí, pues són empreses de paqueteria, que els mateixos canvien de furgona en l'empresa i a lo millor la que duen la setmana anterior és més baixeta i és més alta i se fiquen dins, i és una llàstima, intentaré millorar-ho, no pot ser d'altra manera. I el gàlibo el dilluns va passar això, el divendres l'arrencava un camió, estava en l'almacén arreglant-se. No tenim gàlibos de reserva, però és que és més, el gàlibo és que no és una senyal obligatòria, és algo que se fica ahí. Quan una persona entra i traspassa un túnel de 40 metres i trau el cap per l'altra banda, vaig a deixar-ho. Molt bona nit a tots i a totes.